un ocell se'n va volant, volant, sempre volant va. Benvinguts al podcast de la Nit Friki. Ets l'esperança de tots nosaltres, confiem en tu, som-hi. T'has d'enfrontar amb mi endavant, mira'm als ulls. Bona nit, cavernaris, benvinguts un mes més al podcast de la Nit Friki. Avui, com sempre, amb el mestre Dac. Què tal, mestre, com estàs? Bé, aquí repassant la llista. Bueno, la llista de les preguntes, tens aquí? No, del que tenia que comprar al menjar. El menjar no el tenies que portar tu. No, anem a comprar ara, no? No, però sí. Sí. La llista aquí, ja Pensé està. que ho portessis, que avui tenim el Ramon Què Hernández. sé, tio, jo tinc moltes hores al cap, hòstia, per estar pensant. Has fet la llista i no has comprat els... Bueno, anem, no? Un moment, allà al paqui de baix. Cago en Déu, hòstia. Bueno, com que encara falta 5 minuts perquè vingui la Geis, anem ràpid i... Va, A veure si tornem ara. tenen tazos d'aquests energollicaus. Tira a comprar els croissants, va. Bon dia, Ramon, què tal? Com estàs? Home, doncs, la veritat, podria dir-te bé, estic bé i tal, i cada la mar de bé, però no estic bé. No estic bé perquè normalment jo quan vaig a que m'entrevistin hi ha càtering, hi ha croissanets, hi ha cafè, hi ha suc de taronja, i aquí m'han deixat una trista ampolla d'aigua, que a més m'he hagut de portar jo de casa, perquè és meva, i no sé on voleu anar així, eh? Així, les coses no es fan així, les coses no es fan així. El que no sé és per què no hi ha aquí el Magor i el Dac. Ja, No sé què fan. no. Deu ser perquè els hi fa vergonya que rebre un convidat així, que ni una trista aigua m'han posat. No m'estranya que no hi siguin. No, jo sort que tinc l'aigua de la font abans de venir, que si no, no sé on és aquest paella. Espera, potser farem alguna trucada. Sí, truca. Sí, Magori, què? et podria fer un contracte il·legal i haguessis dit sí. Mai es diu sí en una trucada. Ja ho sé, no, és igual. És que, bueno, el Dac me l'ha liat l'altre cop. Tenia que portar el berenar pel Ramon, no l'ha portat i hem tingut que sortir cagant llets a buscar croissants i magdalenes i històries. Aguanta amb el Ramon i en un minut estic allà. Vale. Fins ara, adéu. Què diu? Perdona, No sé, diu que estan comprant croissants i Sí, no sé què estan deuen comprant, estar fent. Sí. Home, és que vergonya els hi deu fer no haver tingut el catering preparat i no haver estat aquí a l'hora. I a mi em faria vergonya. Jo t'he de dir No que fan així, la les coses. confiança de Can Magori és que és ell qui porta el pot de les galetes i si no hi ha pot de galetes d'en Magori, doncs això jo no m'ho espero. Ja. Bueno, és que els altres també podíeu col·laborar una mica, no? Perquè si no, Sí. el pobre Magori sempre s'ha de fer càrrec de tot, de les galetes, de la connexió, de que vagi tot bé, clar. També ja l'entenc a vegades, també. És que... No. El tema de catering va dir que ell s'encarregava i jo sóc de les que, la felicitat és engreixar junts, però Jo només que sé que fiqui amb les vosaltres galetes. avui no hi havia càtering, l'altre dia no teníem taula per signar, doncs signa aquí mateix, no? Ja ens posarem aquí, vine al Saló del Manga que xerrarem, després no, va l'Aleix Estadella, no cal que vinguis que ja ve el Marc Zani, que vingui la Eva que ens fa més gràcia perquè és la do re mi, sempre igual. I un dia que vingui jo, escolta'm, ni un trist cafè. Ja està. Jo, el dia que vulguis, et fem un especial Don Patx i veuràs el que races siguent Don Patx. Especial Don Patx. Però, No cal, un cafè. No, el càtering seran de croquetes. Cafè, ja sé que sembla el Joan Pere, no tindràs per fer un cafè, però clar, és que ni un cafè. Feu venir aquí d'hora a les 8 del matí, no, perquè no tenim estudi fins a les 8, a les 8 has de venir, perquè l'estudi, si no, després ens el prenen. Clar. Et Bueno, prometo... és igual, que vinguin i fem-ho ja i... No. Et prometo que la propera vegada tindrem un air fryer i et faré unes croquetes casolanes amb el pollastre de les que m'ha sobrat, que veuràs. Ja. Que les mullaràs amb el cafè. Vale. Bones, què tal? Perdona, Ramon, Home. perdona. Davant un mil perdons. No. Ja era hora, que ja... Quins Disparant. xurros amb xocolata ens han jalat, tio. Tio, no, Ramon. Tio. No, Ramon, no li facis cas. Això ja... No li facis cas. En lloc de dir hola, Estem aquí no, que és sense mentida. esmorzar, cafè, o sigui, arribeu tard perquè us heu fotut els xurros Que amb no, xocolata. que te'ls hem anat a comprar. Ja et diré jo... Home, que jo no soc persona, tio, si no xurro. em menjo. Aquí els tens. Mira, hem L'un portat i l'altre us fotré els Que xurros. no, hem portat croissants, ensaïmades, brioixos, no sabíem què t'agradava. I dic, hem Home, portat és tot una altra això. cosa. Home, Això és una altra cosa. clar, No, mira, però mira. parat, Magori. No. Neteja't bé la boca, sisplau, que el Dac no t'ha Lo de avisat. xocolata no, perquè me'ls he menjat jo. No, mira, aquí ho porto. Treu la Porta bossa. una ensaimadeta, porta. Mira, aquí tens. Aquí tens. Amb bones, Sí.
Bona, Xaimadeta. Molt bona. T'hem portat inclús el termo de cafè amb llet perquè no et queixis, però és que no... Porta No m'ha el arribat. termo. No m'ha arribat a l'hora. Mensajes Ara sí. d'adulta de leche, que ens els hem fotut nosaltres. Home, perdona, Ara sí que ens podrem. han pitat les Ara sí. orelles, segur que ens han criticat, Bueno. però bueno, espero haver-te Bueno. pogut compensar amb tot això. Ja està, ja estic millor. Fora micro et diré que hem de fer una nova inversió per l'estudi, Magori. Quina? Què ha passat? Un air fryer. Un air fryer? És que per fer unes croquetes aquí, alguna cosa, Home, per jo picar els una mica. fosquitos, jo voldria els fosquitos, no? Clar, tu també te'ls faig a tu. Sí, Que m'has liat per arribar fins aquí. Perdoneu, demano perdó. Regalos i pastelitos. Clar, Sí. exacte. Sí que és veritat que tenim poca estona per a l'estudi perquè, et dic, l'hem llogat clar. unes hores en concret i... Ja. Però Ja no m'ho esperava, preocupis. això. Els altres sempre, no hi ha pressa, no Que podem no, estar aquí, que no. les campanades, el no sé què, no Tu tu saps. xerra tota l'estona que vulguis, tota la nit amb tu, i a mi ara no tenim pressa. No, tu saps que per nosaltres és superimportant aquesta entrevista Sí. amb tu, Ramon, que per nosaltres ets el nostre Paiquan, el nostre Don Patx, i el ioga... Home, clar, per favor. No. I Teo, yoga perquè no no, tenies- a Que sobre. no. Expliquem la veritat. No, em vas trucar l'altre dia, em vas dir, hosti, que no tinc convidat per la setmana que ve, Ah, no. sisplau, No Ramon, és si no et fa res. Digues la veritat, no passa res. No, la passa veritat. res. Si Soc vols- el substitut, si soc vols- el substitut de vés a saber, de qualsevol. No, No quan, sé, no. digues la veritat, d'un quan et vaig d'aquests així, quan et vaig trucar a un de tu, xungo d'aquests, el Fortesa No. deu ser que havia de venir. que quan et vaig trucar a tu vaig preguntar per la Eva, que no m'agafava el telèfon ella. Com sempre, perquè tu trucaves a l'Eva, clar, ja hi som. Mira, Home, que deixa-ho és la estar, vida, que ho estàs empitjorant. No, Deixa-ho que estar, no. que ho estàs empitjorant. No, en sèrio. Perquè vam pensar, el dia que va venir el Ramon, va venir amb la Eva, i li va treure tot el protagonisme. Pobret, perquè sempre estem amb el cuento de la Doremi i de més, no sé qui ho ha dit això, però dic, home, avui el Ramon es mereix un podcast ell sol. I per això no t'ha buscat croissants, però passa que anant amb el DAC, amb l'IU, i hem arribat tard. Però estaven molt bons els croissants, no? Hosti, però no li diguis això, és igual. Jo sóc sincer, No home, el puc collons. treure de casa, Sí. perdoneu. Però és igual. No, Jace, està... perdona, Ramon, no t'enfadis, de veritat, et demano mil disculpes. ara Què ja heu està, començat ja a està. parlar? Va. Espera, que l'ensaïmada està molt bona, també. Hòstia. Digue. Bueno. Tira. Això, que la Jace, què heu començat a xerrar? O no heu començat l'entrevista encara? Ens heu esperat o...? Espera. Que mano agua amb el cafè. Hòstia. Tu, que això no pot ser. No he començat, el tenia mig emprenyat i li dic que la propera vegada que vingui li portaré de catering croquetes. Per això t'he dit que hem de tindre una air fryer. Hem de Vale. fer coses més saludables, però hem de fer croquetes. Ara ho entenc, vale. Bueno, doncs la buscarem, l'air fryer, no et preocupis. Però bueno, t'he vist una mica rancorós, però no t'ho tindré en compte, perquè suposo que faltava la baixada de sucre, t'ha vingut aquí la baixada de Ja sucre. està, el baixón. Vale. No te'nfadis, home, te'nfadis. Bueno, Home, a primera hora i sense cafè tothom està... Jo sisplau, venia d'entrenar i de què has anat a fer avui? Entrenar què? entrenar a fer 4 cistelles per estar Ah, inspirada i mira. motivada. Ostres, mare de Déu. Doncs nosaltres ja et dic, venim en un altre puesto, però no passa res. De menjar. Pietat, per favor. Ai. Sisplau, donem aquesta benvinguda en el nostre convidat, que tant es mereix un podcast, una entrevista ben parida com la d'avui. Si us plau, cavernaris, donem una forta benvinguda, un aplaudiment pel Ramon Hernández. Un aplaudiment, si us plau. Ramon, quant de temps, per favor? Ens vam veure el sol del manga. Però no vam tenir temps per, com has dit abans, no hem tingut temps per... Ja no hi ha temps per res, home, no hi ha temps per res Sí. allà. Parlarem amb els de la sala perquè ens deixin més estona de la pròrroga, no et preocupis. Sí, clar. Què tal va anar aquest saló? Que a part de signatures vau fer xerradeta, també vau fer presentació de la pel·lícula de Slam Dunk, altre cop. Sí. Veig que Sí. t'ha agafat el gustillo fer això, Sí, Ja? no sé quantes vegades l'hauré de veure, aquesta pel·lícula, ja, però bueno, igual, tu. No, vam estar molt bé, perquè a més vam estar amb l'Aleix Estadella, que és una de les persones amb qui més hem congeniat sempre. És un bon company, és un bon amic, a més. És un bon company de gin tònics, si ho podem dir, també. I, a més, coincidim en moltes coses que també són importants per a la professió, a banda de que hem coincidit moltíssimes vegades a la nostra feina, moltes vegades hem fet moltes coses junts. Fins i tot hi ha una anècdota que va haver una directora que va dir no us tornaré a convocar mai més junts i ho va complir, perquè ja no podia més amb nosaltres. I molt bé, ens ho vam passar molt bé. La veritat és que la gent de Selecta ens va tractar molt bé. Jo no havia estat mai tanta estona signant o amb tants de fans i això, i és molt xulo, és molt xulo. Jo era molt reaci a aquestes coses. Ja ho vam comentar una vegada, que jo era molt reaci fins que em vaig donar compte que tots vosaltres fèieu una gran feina
que la fèieu, a més, de manera absolutament desinteressada, perquè podríeu dir que l'actor de doblatge, quan va allà, té l'interès de perpetuar-se, no? O de fer-se veure, o de que necessita aquesta pujada d'ego o el que sigui, però vosaltres no ho necessiteu, fer-ho això. Ho feu perquè us agrada realment. Més enllà de que vulguis conèixer a la gent que ha posat veu als teus personatges, eh? Està bé perquè el Ramon això que diu de que per nosaltres som la veu, que dels nostres personatges és cert, però que no volem res a canvi, això suposo que ho diu per quedar bé, però sap que no és veritat, no? Vull dir, no, siguem sincers que sempre hi ha alguna, que és broma, sempre agrada veure'ls, o sigui, sempre fa il·lusió. Sí. Escolta, recordem que aquí pagàvem pel·lis de doblatge per no aprendre res, només escoltar les veus de la nostra vida. Sí, gràcies. Jo ho he fet. Seguim. Culpable també jo, vale, gràcies. Jo no. Però a mi em mola molt aquest tema que diu el Ramon, i és perquè per nosaltres, jo crec que també per ells, perquè és una pujada de moral molt bèstia, suposo per vosaltres, també. No sé, suposo que quan acabeu el saló... Perpetuar, com ha dit ell, no? Sí, però quan acabes el saló tens que dir... Aquest personatge és meu, eh? Però vull dir, el fet que ells... Suposo que quan acaba tot el saló diu, hòstia, no sé, una sensació molt guai té que ser això, no? Sí, però aquí hi ha dues coses que jo crec que... A veure, primer, la part aquesta comercial, diguéssim, d'aconseguir o no diners, el que està clar és que una vegada un company, el José Posada, em va fer reflexionar sobre això i em va dir, a veure, si tu vas a un lloc a parlar de la teva feina, tu vas a fer una feina, perquè no vas a mirar l'exposició o a participar d'una conferència, sinó que vas a donar-la. Per tant, el que expliquis, el que tu puguis explicar o puguis fer, té un valor que s'ha de reconèixer, aquest valor. I aquest valor s'ha de reconèixer econòmicament. Per tant, està molt bé que quan vas a fer una xerrada o alguna cosa, cobris. Perquè ell deia, si tu fossis, per exemple, un matemàtic i anessis a fer una conferència convidat a un simpòsium sobre matemàtiques, on anessin estudiants universitaris de matemàtiques, et pagarien per anar a fer aquesta conferència. Correcte. I doncs pensa que nosaltres fem el mateix. Som uns professionals que anem allà a explicar coses de la nostra feina a una gent que li interessa la nostra feina. Per tant, això s'ha de pagar d'alguna manera, no? El que sigui. Això per una banda. I el mateix que vosaltres. Vosaltres, per poder continuar fent aquesta activitat, diguéssim, sense ànim de lucre, necessiteu uns recursos econòmics. És així de trist. Per tant, fora conyes, està bé que intenteu fer alguna cosa per poder mantenir-nos, perquè almenys no posar diners de la vostra butxaca. Però... Estava flipant, dic, ara no sé si ens està demanant diners o ens està dient que ens pagarà ell a nosaltres. Estava flipant, dic, ara no sé com agafar-ho, això. Estic dient que hi ha un límit entre voler enriquir-se d'una cosa de la qual no te n'hauries d'enriquir èticament, segons la meva opinió, o aconseguir que aquella cosa es financiï sola i que tu no hi hagis de posar diners a sobre d'allò. És una diferència bastant gran. Està dient que ens pagarà a nosaltres perquè pugui això anar sol. Vale, ara ho he entès. Estic oferint-vos finançament perquè podeu continuar... Vale, no, és que m'he espantat, Dic, hosti. És com si fos aquell del Tesla, jo? Doncs igual. Hòstia, ara estic veient... Ramon Musk, que gran. O sigui, estic veient... I això farem una nau que es dirà Magori, La nit friki posarà la nau. I anirem a fer l'entrevista, vés a saber aquí. Jo veig les sudaderes canviades. La nit friki, Ramon Hernández. Sí, clar. No sé, jo vaig anar més enllà i quan tinguem l'edifici, sabeu com va amb el del logo de la llum? S'arterà a la nit friki. Atenció, que matem, no? La nit friki. Sí. Seria molt bo, el projector aquest gegant, el focus, com el del xassis que hi havia... Hauràs de pintar una furgoneta d'aquestes que portes tu, Magori, de Batman, per això. Calla. Calla, que hi ha una idea. Calla, que estic veient... anterior podcast. Jo estic veient una cosa molt heavy, que és... Us afecta a vosaltres i ens afecta a nosaltres. I és boníssima. Magori, sisplau. El convocar. Sí. No, ens ho vam passar molt bé. Al saló ens ho vam passar molt bé. La veritat és que molt bé. Fa molta gràcia veure les cares dels espectadors, diguéssim, i està molt bé recollir aquest carinyo amb qui tothom ve allà a parlar amb tu i a conèixer-te. I hi ha una frase que te la repeteixen molt, que per mi és la més xula que m'han dit mai, que és, hòstia, és que formes part de la meva infantesa. No? He crescut amb vosaltres. És així. Aquest és un sentiment molt maco, de dir... I a mi també m'hagués passat, això, clar, tu aleshores, jo viatjo al meu nen petit, al meu Ramon Hernández petit, i me'n recordo, per exemple, el dia que estava jo a un estudi de doblatge, als estudis de doblatge Roca, es va obrir la porta i va aparèixer Rafa Túria per la porta. Rafa Túria el de la cervesa, tio.
Rafa Túria és un presentador de televisió espanyola que ha fet doblatge i és el creador, per exemple, dels personatges dels Lunis. Ostres! És un home que va fer tota la seva trajectòria a Ràdio Nacional d'Espanya i a Ràdio Televisió Espanyola, i que jo veia quan era adolescent, quan tenia jo 11 o 12 anys, ja veia un programa els divendres que es deia Informativo Juvenil, que va ser el primer noticiari que feien per gent de la nostra edat i ens explicaven coses i això. Penseu que jo sóc de l'època... El Franco va morir quan jo feia primer de bàsica, o sigui, sóc una mica antic. Aleshores, aquest home va inventar aquest programa que es deia Informativo Juvenil i per mi allò va ser com descobrir jo què sé què, I el vaig seguir després. És un home que va fer molta ràdio, també. Feia un espai a dins d'un programa que es deia Aquí sí coses a Ràdio Joventut, que es deia El Túria i sus afluentes, que feia 1000 veus i tal. I clar, la primera vegada que el vaig veure en persona em vaig agenollar literalment. Normal. O sigui, em vaig agenollar, vaig anar genolls a terra. L'home em deia, però chico, ¿qué haces? Levántate, por favor, ¿pero qué estás haciendo? I jo agafant-li les mans, Rafa Túria, com si hagués vist el papa, saps? Amb la veu de Gazpacho li va dir, saps? Amb la veu de Gazpacho, ole, los cochinos, ole. Exacte, sí senyor. I res, aleshores ens vam fer amics i hem treballat moltes vegades junts. Puc dir que tinc la sort de ser amic d'un d'aquells que em va inspirar per dedicar-me després. Ara ens entens a nosaltres? Clar, per això t'ho estic explicant, perquè vegis que sí, que es pot entendre, clar. És comprensible. Sí. La pesadesa meva, ja, insistència, és un altre tema. Vale? Això ja va dins el meu caràcter, però aquest... No vull dir aquest negoci, no, cony. Aquest negoci, està pensant en la pasta, a veure com rendibilitza això. Sí. El pedigrí Magori. Monetitzem-ho. Si penseu que això és un business, que sapigueu que és un business molt mal gestionat. Molt mal gestionat, és per part meva. Tan mal gestionat com el business del doblatge. Correcte. Enhorabona. No, però és veritat, això és tot un somni. Quan deien, ara que tot aquest temps que dedicaves, en el meu cas, a jugar a rugby el dediques a la nit friki, dic, no, jo hi dedico el doble de temps a la nit friki que dedicava al rugby. Diu, ara tornés al rugby i dic, home, aquí peles no en tinc que pagar per jugar. Tot el contrari, saps? Amb les subscripcions anem subsanant una miqueta tot això. Però jo no puc ara dedicar, no puc marxar d'aquí, perquè això és com haver-te pujat amb un somni i vas fent estació en una paradeta. El que dèiem una vegada amb la Geis, d'això vaig amb sostre. Ara entrevistarem, imagina't, estic recordant el Magori de fa 2 anys i mig, 3. Entrevistarem el Carles Di Blasi. El Di Blasi. Entrevistar el Di Blasi seria lo más. L'entrevistem. I mires amunt, hòstia, no. La Joel Molar. Més amunt. La Joel Molar. Després ja us vam conèixer vosaltres, a tu i a la Eva, però no ens havíem entrevistat encara, que això va venir més tard. Però és allò que vas veient i gent, que són veus, per tu són veus i personatges. Clar, a mi em va passar això també, perquè clar, jo vaig veure el Rafa Túria, després em vaig començar a trobar gent, no? Jo què sé, em vaig trobar un dia a la Solà asseguda a les 8 del matí al bar de Soundtrack, no? I vaig sentir parlar aquella dona, vaig dir, és la Kim Basinger, tio, o sigui, què és això? Què m'està passant, no? M'estic tornant boig. Clar, vaig veure un dia Soundtrack a la Concha García Valero, que també me'n vaig anar directament allà amb ella i li vaig dir, eres la voz de mujer más bonita, pobreta meva, va morir fa uns anys, eres la voz de mujer más bonita que hemos tenido nunca. Clar, la tía deia, ¿pero qué dices? Me voy a poner roja, ¿no? Yo deia, hòstia, però... ¿Y usted quién es? Sí, usted quién es, no? I tu quién eres, no? Vull dir que jo també he sigut molt friqui i, de fet, sóc un nen friqui que li agradava molt la ràdio, la tele i això, quan els meus amics no jugaven a rugby, però jugaven a bàsquet i a futbol, i jo em passava el dia investigant qui treballava aquí, em coneixia tots els locutors de ràdio que treballaven a totes les emissores de Barcelona. Vull dir que... Clar. Espera. I el Justo Molinero? El Justo Molinero vaig tenir l'honor d'entrevistar-lo quan jo vaig treballar a Catalunya Ràdio molts anys, 17 anys, vaig fer molts programes, vaig estar de disjockey a RAC 105 durant molt de temps, quan RAC 105 era de la Corpo, no del grup Godó, i vaig fer molts programes a Catalunya Ràdio de substitut, no? D'aquests d'estiu, no? Sí. I vaig fer-ne un durant l'estiu, que fèiem entrevistes a gent, i vaig portar un dia al Justo Molinero i vaig tenir el plaer d'entrevistar-lo. I durant l'entrevista hi ha un moment que el Justo Molinero em diu, bueno, pues cuando quiera puede venir a trabajar a Radio Teletaxi. I us juro que hagués anat a treballar a Ràdio Teletaxi, ni que fos per dir, he estat treballant a Ràdio Teletaxi, perquè, clar, Ràdio Teletaxi forma part de la història de la radiodifusió catalana. Sí. Cert. Bueno, ràdio... Poca broma amb el senyor Justo Molinero. O sigui, poca broma. Jo a Ràdio Mataró
de petit, vaig anar a Ràdio Mataró i em van dir, tu, ¿a qué has venido? Digo, ¿has venido a cantar? Digo, sí. I vaig cantar Dragones i Mazmorras. Dragones i Mazmorras. Ai, jo pensava que era perquè t'havien confós. No. Sempre, com es diu? Aquí. Coño, amb qui sempre... Però un nen petit, tio. Vale, bueno. Un nen gordo, aquest, que semblava el de Parxís, el nen gordo de Parxís. Però de petit no era així, ja, el DAC, com és ara? Perquè no tenia... Jo a vegades no us imagineu a la gent tal com són ara, però petits? Com el Super López, no? Que portava bigoti de petit, no? Amb la barba aquesta, però petit. Hola, què tal? Soc el DAC. Però petitó. Vinga a cantar. Que viene a cantar. Niño, venga, canta, adelante. Canta jo, Dragones i Mazmorras. Sí, Mazmorras. Però tal com és ara, amb aquesta barba així, les ulleres aquí posades, tot igual. Tot igual, però petit. Per què portes ulleres avui, si no aquest sol? Ai, no sé, clar, foto, no hi diadema. Fa sol. Ui, fa sol. No, per què les portes tu? Bueno, Per veure. No sé. Tampoc li veu ningú perquè estem fent un podcast, però bueno, és igual. Sí, també és això. Bueno, però l'estudi està llogat, Això estem menjant croissant de xocolata. Aquí haguéssim pogut portar realment... Avui si haguéssim portat la càmera per gravar l'estudi, que algun cop ho hem fet, de portar i gravar l'estudi, però avui amb tota la taula com la tenim, que tot el plena del sucre, espera. El sucre... Deja que xupe la mesa. Tu, espera. Que ara et cobraran més pel lloguer. Sí, bufa el sucre que fiqui tot a dins dels micròfons. Bufa el sucre, xato, ja veuràs. Ja veuràs el tècnic. Ja està, perdó. Bueno, a veure, ordenem-nos una miqueta. Sí. Ja hem fet la presentació d'en Ramon. La Geis, a veure, que està aquí, pobreta, m'està mirant amb cara de... La que m'està jo estava menjant xino-xano fora micro, o sigui, jo aprofitava, o sigui, que quan vulgueu... Tira. Ramon, a veure, hem començat un any, des de l'any passat que no ens veiem i no xerrem una estoneta, i ja queda clar que el Manga Barcelona sembla que t'ha agradat l'experiència. Sí. Llavors, ja pots veure que nosaltres no som 4 friquis que fem les coses perquè sí, sinó que fem coses de fans per a fans. Això és més fàcil, perquè potser si t'entrevesten per la Corpo serà sempre molt més protocolari i ja has vist que nosaltres protocolaris no és el nostre punt fort. Claro. Això és progressa adequadament o necessita millora. Jo tiro més cap a necessita millorar. Però ho intentem. O sigui, la voluntat hi és. O sigui, tot arribarà. Perquè la Corpo, les entrevistes són del pal. Aquesta sèrie que has doblat, si us plau, digues que tu has passat molt bé i que és molt entretinguda, d'acord? Sí. Deuen ser així, no?, les entrevistes de la Corpo. Quan diuen, hemos ido a gravar a l'estudi, com feien aquest doblatge, jo pensant, i que els heu preguntat, saps? Perquè vosaltres no sou fans, vosaltres sou el client. Sí. Deixeu els fans que preguntin. Sempre és... L'entrevista depèn de com es faci i a qui li facis i d'on la facis. Aleshores, la gràcia està en poder transformar-se. Ja està. Jo sempre he pensat, ho comentava l'altre dia amb algú, que la vostra gràcia és que de vegades no sou molt formals, periodísticament parlant, diguéssim. No som periodistes. No som periodistes. Exacte. Som fans. Però la gràcia que té és que no sou periodistes. Aquesta és la gràcia de l'entrevista. I que moltes vegades d'entrevistes d'aquestes surten coses que no diries mai a una entrevista formal. Veuràs? Per aquí hi ha un tema interessant, periodísticament parlant. I els nous formats aquests sempre són molt interessants. O sigui, sempre és molt interessant perquè suposa un canvi i els canvis en el món de la comunicació sempre són interessants. Sempre. Els petits canvis són poderosos. Sí, senyor. Exacte. Ja està. Perdona, Geis, t'he interromput. Ha valgut la pena? Sigui, perdó. Ha valgut la pena, home. No, sí, tot venia és... Tornaràs a anar a algun esdeveniment a fer una presentació d'Obus War, que si vols i mola que sigui Slamdunk o sigui una altra pel·lícula? Sí, si m'ho tornen a demanar, està clar que a partir d'ara, o sigui, jo ara ja he iniciat un camí que crec que he de complir perquè me n'he adonat que aquí hi ha un deute. Hi ha un deute d'una feina que fas que jo fins ara pensava, però no era perquè jo no volgués anar per com t'ho diria, per prepotència o per distància de dir són 4 pringats aquí que miren anime i que he d'anar a explicar-los. No ho feia perquè jo pensava que no era prou, com us ho diria, que no era necessari que jo anés, perquè què hi feia jo? O sigui, jo només havia posat la veu allò, no entenia el fet. Deia, per què he d'anar jo? Què explicaré? Què explicaré jo? Que, a més, no me'n recordo de res del que he fet moltes vegades. Llavors, clar, pensava, primer faré el ridícul, perquè no sabré, em diran, vas fer aquella, no sé què i tal, i la liaré, i després, què he de fer jo? Si jo no sóc ningú, no? Era més per això de dir, què he de fer jo allà? Però, un cop entès el sistema de funcionament i el per què, li he trobat el sentit. I sí, m'ho demanen, tornaré, evidentment que tornaré. Però no perquè em doni aquesta pujada d'ego, que també, que dius, home,
és una pujada d'adrenalina de veure que la teva feina es valora, que és molt important, Ha clavat el pai quan 20 i pico d'anys després, Sí, Vull dir, això no és una pujada d'ego, això és una sacada de xorra, perdona, és que la vas clavar, Ja està, perdó. Bueno, però això és... No, això és ofici, ja està. Això és ofici. Tampoc no hi ha cap màgia aquí. És fer bé la seva feina. Segur que vosaltres, cadascú de vosaltres, la vostra feina, intenta fer-ho el millor possible i ja està. I nosaltres hem de fer el mateix. Nosaltres no som res diferent ni res especial. Aquí, jo sempre dic que aquí l'únic especial és el cirurgià cardiovascular que et té allà en una taula estirat amb el cos obert, té el cor a les seves mans i et salva la vida. Aquest tio és l'important. Per sobre d'això, els altres, ja està. Però sí, he entès que és important pel públic, que és important pels espectadors i que és una cosa més de la feina i que sí, que s'ha de fer. Sí. El deute. Que quan has dit del deute ja m'he collonit. Dic, hòstia, té 2 tasses i 2 clauers i encara m'està demanant més. Home, a poc a poc. La sombrilla... mica farem un contracte amb Agori. Sí, tu t'imagines? Sponsorització. Perdoneu, que ho he dit malament. Falta la botella d'aigua, que porta l'aigua. L'ampolla. Però si anem parlant malament, no ens contactem. L'ampoll. M'encanta. No, és veritat, això que dius és donar visibilitzar... malament que estic, perdona. Només he menjat un croissant, us ho prometo. El que és molt important, realment, i això ho has dit tu i ho ha dit també nosaltres els primers, no? I molts altres actors i actrius, és donar aquesta visibilitat a la professió. Per això també, com comentava abans, no? Que venim a fer l'entrevisteta mentre graves un take de Slam Dunk, sempre amb permís de tot Cristo, dels actors, del director, de l'estudi, del client, no? I quan ho aconsegueixes és bueno, tampoc ha sigut tan complicat arribar aquí. I tant que ho ha sigut. Ha sigut laboriós, si més no. Al final dius, què fem ara? El primer dia, la Geis i jo, te'n recordes amb el Josep Maria Mas? El cul no ens hi cabia ni una agulla fotent-li cops de martell, Estàvem allà en plan... Ai, el Josep Maria Mas... Estaven com a fans de... Clar, saps? però això és típic de les primeres vegades, Clar. Això passa sempre. Són les primeres vegades. Les primeres vegades de tot, doncs fot, clar, sí, estàs allà nerviós i dius, i ara què? I si em quedo en blanc? I si no sé què preguntar-li? Pensarà que sóc un idiota, no? Que estic aquí, hola, què tal? És que sí som una mica així. Bueno, jo recordo el Marzani Què? portar-nos en plan estrangers. Pensava que també ho deies en plan idiota. En un saló del còmic, el Marzani portar-me d'estrangers, ja érem col·leguilles, i em diu, mira, han vingut tots els actors de One Piece allà. I em ve el Bonet, que era l'Usopp, i jo em vaig fotre, dic, jo em vaig cagar amb el Marzani, tio, per què em portes aquest tio? Estic com una sopa. Bueno, perquè tu amb el Bonet és l'Usopp i a més és en Pop del Fly. Sí, però... I molts altres que per tu és allò, i l'Ulong. Bueno, no és... Bueno, clar, és que és... Clar, però aquí hi ha la diferència que això passa a totes les feines, no? I segur que els hi passa també, no sé, a qualsevol presentador de televisió que té de company, jo què sé, el Buenafuente, que té de company amb Alberto, doncs segur que Alberto alguna vegada, si va a algun lloc i li diu a un col·lega vine, que et presentaré l'Andreu. Per ell, presentar-li l'Andreu és com presentar-li el veí del costat. Clar. I per l'altre pobre tio pensa, hòstia, l'Andreu Buenafuente, no? Clar, és normal, això. Buenafuente! Com a collonera. Què passa, Buenafuente? És que em va portar tota la tripulació del One Piece, o sigui, no em va portar només el Bonet. El Buenafuente? No, en Marzani. Dic, hòstia, vale, perdó. Sí. Clar, doncs és això, donar aquesta visibilitat i fer-ho de forma entretinguda, que és el que deia la Geis abans. Som fans que intentem fer la feina per als fans, és a dir, com m'agradaria a mi veure-ho. Jo si he fot una xerrada amb tu i amb l'Eva o amb els actors de qui sigui, o amb tu no, amb altres actors, i dius, jo si estic allà assegut, què vull veure? Què m'agradaria que m'ensenyessin aquesta gent avui? Doncs que es fotin a fer un diàleg. A mi no m'importa la vida del Ramon, jo vull que parli. Sí. Vull que parli fent un personatge. Claro. Sí. Bueno, veus, en canvi a mi, jo quan he parlat amb gent, clar, jo també admiro gent que va començar abans que jo, que encara els admiro. O sigui, jo tinc, per exemple, un dia a sala, no sé, el Manolo García o el Camilo o algun d'aquests, no? La Solà, no sé, em fa molta gràcia tenir-los i veure com fan el take, no? I jo també els hi pregunto coses, no? I va més enllà de sentir-los o no. Jo els hi pregunto, a mi m'encanta que m'expliquin històries de com van fer tal doblatge, com era quan van doblar no sé què, com eren els estudis de doblatge abans, com treballaven, com...
sempre és interessant com va arribar allà, no? Què va fer abans? O sigui, què era abans? Venia mobles en una botiga? Feia teatre amateur? S'havia plantejat alguna vegada fer doblatge? A mi això, el meu Ramon Friki de doblatge, m'encanta que m'expliquin batallites d'aquestes, m'encanten. Les batallites m'encanten. Clar. I per això t'has muntat aquest podcast de Voces Humanes. Exacte. És que... Lo de Voces Humanes no ho he muntat jo, ho ha muntat la Eva Lluc. És cosa de l'Eva Lluc. Em sona aquest nom, A mi em sona. Voces Humanes és un projecte de l'Eva Lluc i, com ella diu, és un projecte per poder gravar ella amb les veus que a ella li agraden amb qui no ha pogut gravar mai directament tanta estona. Ja està. Oh, que bo. És així. És així. És molt bo, això, en ve de gust fer alguna cosa amb el Luis Posada, doncs farem un amb el Luis Posada. És un spoiler? És spoiler, Luis Posada? És spoiler? És spoiler, perquè és el pròxim capítol. Oh! Hombre, quines ganes. Oh. I aleshores ha sigut una mica ella, no?, que ha triat amb qui havíem de fer i ja està, la idea és d'ella. La vam posar en marxa a través d'una associació cultural que tenim fa molt de temps que es diu Veus Humanes, amb qui hem fet teatre molt de temps i algun radioteatre en directe. Doncs mira, la vam estrenar el 2013, la companyia. Hem estat fent obres de teatre al Teatre Gaudí, hem estat fent feines pel Memorial de Catalunya, hem fet un parell de radioteatres, vam fer un molt especial Don Juan Tenorio amb una sèrie de veus brutals al Cinema Girona. Aquest està al YouTube, Si us plau, entreu a YouTube i busqueu-lo. Això està al YouTube, es pot veure, és molt xulo. Brutal. I aleshores l'Eva volia fer això i amb el Gerard Vázquez, que és qui ens fa de dramaturg i de guionista, vam tirar endavant el projecte. Ens ha costat moltíssim tirar-lo endavant, moltíssim. Allò que dèieu de la feina, no? De dir, que ens ho han fet això. No, molt. Perquè, a més, jo tenia la il·lusió que aquest podcast el comprés o Televisió Espanyola a través de la seva plataforma de ràdio Televisió Espanyola Play o la SER. Bueno, ja us puc dir que no ens han fet ni puto cas ni els uns ni els altres. Radio Televisió Espanyola ens va dir este proyecto no nos cuadra en nuestro estilo. Claro. Y vaig dir, ¿qué es lo que no te cuadra? Es en castellano, salen voces de doblaje y te he traído gente muy interesante. ¿No te cuadra? No nos cuadra. ¿no? Que sois todos unos rojos. Lo que sois catalanes. Es que sois catalanes. I la SER ni m'ha contestat. Les altres emissores de ràdio Onda Cero tampoc ni em va contestar. No m'ha contestat ningú. I aleshores va arribar un moment que, clar, feia un any que teníem gravat el Camilo García i vam dir, passo perquè ja sé què em passa. A mi aquestes coses em passen. D'aquí 4 dies sortirà algú que està fent el mateix que jo, ho publicarà i em quedaré aquí dient, me cago en la mare, perquè aleshores ja no ho podré fer. I vaig dir, pues res, em vaig quedar una compte d'aquestes d'e-box de pagament. Ui, el pitjor que vaig fer en la meva vida. El primer mes de pagament, tio. El mes que menys audiència vaig tenir. Sí, bueno. Això són merdes d'aquestes. Bueno, però dius, bueno, així puc fer, puc desfer, em vaig quedar un e-box de pagament, ho vam posar tot arreu i així ha anat. I allà està. Home, així està anant. Està anant prou bé. Jo crec que sí, però jo encara tinc la il·lusió de quan tinguem els 7 capítols, perquè seran 6, perquè 6 són 6, més un extra molt especial, del qual no vull dir res, molt, molt especial. Espero encara fer alguna cosa amb aquest paquet de coses i muntar, per exemple, un dia un directe o, bueno, fer alguna coseta. Seria molt guai. He de dir que ningú ha cobrat, ens ha costat calés, perquè hem llogat l'estudi per poder-ho fer bé. Hem tingut 2 grans tècnics que han cobrat, evidentment, que són el Víctor Uller en el primer capítol i el Jordi Casanovas, que és un tècnic i editor de doblatge que té molts anys d'experiència en els següents. Ens ho hem passat molt bé, és molt xulo fer-ho, és molt xulo després sentir el resultat, crec que és prou bo, però bueno, la llàstima és que no arribi a molta més gent, perquè jo crec que el que ens falta, com sempre, és la difusió, no? La difusió és una feina espectacularment cansada, dura. Sí. La més dura de totes, d'anar trucant, d'anar explicant, de preocupar-te de publicar, de parlar amb aquest, és la més dura. I és la que nosaltres, a més, no sabem fer realment, perquè la nostra feina no és aquesta. O sigui, a mi digue'm què vols fer amb àudio i aleshores jo et diré com fer-ho i et donaré idees i t'ajudaré i ho farem. Però el de la difusió i la promoció pues no és cosa meva. Ja. No en sé. No. Estava mirant els programes aquests de Voces Humanes, els 4 primers,
Sí. Tu saps quantes reproduccions teniu només a iVox en el primer episodi amb el Camilo García? Ho has mirat? Quantes n'hi ha ara? 1950. Bueno, no sé si això és molt o poc. Home, a iVox. No ho pensa, sé. a iVox només, suposo que, clar, la Nit Friki, el podcast que més reproduccions té a iVox són 600, crec. És molt, jo crec que és molt. Sí, està bé. Clar, és molt. La mitjana que són... Moltíssim, és moltíssim. La mitjana que tenim a Nit Friki, que vam dir que eren 300, arribava justet. 300 i pico. La mitjana, de dir, hi havia podcast de menys reproduccions, a més. I, home, el segon en té 600 i pico, el tercer 800 i alguna cosa, i el quart torna a tenir 1.400 i alguna cosa. Sí. És una feinada brutal. Sí, estem contents. I això ja ho veus, sense fer massa promoció. Clar. Sí, tocant els collons una mica per WhatsApp als amics, no? És el que toca. Allò d'anar enviant, escolta'l, però bueno. Però bueno, realment no ho hem fet per això, Ho hem fet perquè ens venia de gust i perquè creiem que hi ha coses que han de perdurar amb el temps i que l'única manera que perdurin és deixar-les gravades, diguéssim. Sí. Poder sentir d'aquí uns anys el Camilo fent això, doncs és xulo, igual que si ara recuperes una entrevista de, no sé, d'algú dels que ja no hi són i la tornes a escoltar i dius, ostres, no? Juan Manuel Soriano explicant coses de doblatge, no? Doncs, hòstia, doncs allà queda, no? Això ens va passar a nosaltres amb el Jordi Vila, que el primer que vaig fer després de que es morís pobre va ser veure el programa. Ja. Que a veure, aclarim que no ha de servir per això. No. Vull dir que... Voces Humanas, el podcast para recordar voces póstumas. Epistolar. Bueno, no, és... Que a més el vam fer en castellà, perquè molta gent em diu, com és que ho heu fet en castellà? Collons, per poder-ho vendre-ho més? Doncs no, tampoc. Para llegar a más gente. Sí. Para llegar a más gente. Oy. Hazlo en castellano, que llegarás a más sitios. Sí, una mierda llegarás. Bueno, nosaltres tenim la sort, els catalans, que tenim les alemànigues sempre, que és el nostre idioma, i aleshores, clar, un veus humanes amb veus d'anime. Sí. M'estàs proposant alguna cosa? Un videofòrum, sisplau. M'estàs proposant alguna cosa? No? No. Ara potser estem donant idees. Aguanta'm el cubata. No donis idees. No s'han de donar, perquè saps que hi ha orelles per tot arreu. Ui, tant. Però aquest programa nostre no l'escolta tanta gent. No, perquè no l'he sentit. Tothom sap el que has dit. I aleshores com saps el que vaig dir, si no m'has sentit? Però això... Ai, vas estar amb el Bagori, no? Sí, no ho vaig veure. I al cap de 2 dies, quan vas dir allò de tal, dic a veure, no em vas dir que no ho vas veure? Això li passa a la Geis, també, que no els escolta ningú, però tothom sap el que diu. Sí, això també. A mi m'encanta, això és meravellós. Això és típic del món de la comunicació. No t'escolto mai, no t'escolto mai. Molt bona aquella cançó que vas posar aquell dia. A mi m'han arribat a dir, vas molt forta. I dic, ostres, per no escoltar-me vaig molt forta. Sí. Bueno, escolta'm. Sí. Com ho saps? Diu, no, m'ho imagino, coneixent-te m'ho imagino. Dic, sí. Collons en bamba. A mi me gusta lo de yo no te sigo, pero deberías dibujar. Bueno, però és una cosa d'aquestes per perdurar, i aleshores la manera de perdurar és anar guardant aquestes coses. A falta de llibre, o sigui, a falta de poder deixar testimoni escrit d'això, deixem-ho amb àudio, perquè algú algun dia, quan busqui les arrels, digui, hòstia, això va començar molt abans. És com el del doblatge en català. Doblatge en català, no? Doblatge en català, hi ha hagut senyors molt intel·ligents, que en saben molt, de cinema i de tal, que diuen que el doblaje és un invento franquista, no? T'ha sortit al costat de l'ombro, perdó, al costat sobre l'espatlla t'ha sortit un angelet? Un dimoni, perdó, és un dimoni. Sí, un dimoni. T'ha sortit un dimoni ara, vale. I aleshores, doncs, gent que suposadament és especialista en cinema. I que s'ha enamorat del cinema veient les pel·lícules com si ara té 70 anys. També n'hi ha especialistes en sanitat i en història i et diuen que Franco va inventar la Seguretat Social. Exactament. No? Franco inventó la Seguridad Social. Molt bé, enhorabona. Bueno, i aleshores què passa? Que queda un testimoni d'algú que algun dia et penja una pel·lícula a YouTube que es diu Draps bruts i ferro vell, del Fernandel, doblada en català, que és del 1923. Però el doblaje fue un invento franquista. Correcte. I dius, algú falla. Déu, Àlex Gorina, tu ets crític de cine? Vale, Déu, ves passant, Aquest és l'home que deia que el Shin-Chan no valia res, tio. Aquest és l'home que es va enamorar del cinema veient les pel·lícules
No sé on les veia, jo suposo que totes doblades. A Telegram. Que vivia aquí a Barcelona. I va a França, subia a França. Se les descarregaven original. Jo no sé com les va veure. A Telegram. Doblades, no? Oi, estan totes allà, estan totes a Telegram. Anava a França. Ja no ho hem vist amb el Celo. Jo no ho sé, m'ho han dit, que estan a Telegram. Ell i la revista i el periodista que té els collons de posar això com a titular de l'entrevista, que dius... Aneu a cagar. Perquè és un titular, No, és el Titular que típic... es fa viral, home, que això ho has de fer perquè es fa viral i llega més gent. Ja, però a mi Senyor. els periodistes que m'han acompanyat durant la meva carrera periodística, perquè jo sóc periodista, sempre em deien que tu no pots fer un titular que sigui mentida. Buf, Però tu ets periodista d'ara o periodista dels d'ara d'abans? no, Ara tot No, és mentida. jo sóc periodista dels d'abans. No existia Twitter. Ah! No existia Twitter. Ni la WOC, no? No. Són periodistes d'investigació, de buscar, de no agafar-se titulars, de no manipular informació, un altre tipus de coses. Exacte, de contrastar la informació, de tot això. Escolteu, Vull que fa poc, contrastar, durant aquests mesos hi ha hagut un titular molt gran que ha sortit una colombiana que era animadora de Hayao Miyazaki. Oi. I allò va ser molt heavy perquè Vols la veure un bon colombiana el va titular? colar el periodista en una premsa, o sigui, en un gabinet de premsa. Literal. Bueno, és que ha arribat un moment que a Twitter ja no saps què és veritat i què és mentida, no? No va entrar el Santi Millán amb una targeta del Capravo als Òscar? Això va ser molt bo. Bravo Sí. Capravo, en anglès. Bravo Capravo. Sí. Sí. Espera, estic. Directament. Jo vull aprofitar, Ramon, i tota espera't aquesta que no ha arribat- reivindicació. No ha arribat la Torno? intel·ligència artificial encara, eh? Ui, espera. Espera, Espera. dona'm un momentet, Ramon, Espera't. que vull aprofitar per fer una crida, que has fet una cosa que trobo molt important, que com bé saps i com bé has explicat, quan fas una iniciativa, òbviament piques a la porta per donar-te a conèixer. Sisplau, faig una crida a tothom, ja sigui per una oferta de feina, una petició formal, un verd camí, el que sigui. Si algú us envia un missatge, us costa zero contestar dient gràcies, rebut, ho tindrem en compte, no ens interessa, o sigui, és igual el missatge, sigui positiu o negatiu, però sisplau, doneu una resposta, que és molt trist tindre un silenci. Sí, perquè a més, darrere d'aquell mail hi ha algú que ha gastat uns minuts en escriure't a tu per demanar-te una cosa, almenys digue-li, mira, no m'interessa, no tal, no sé què. No, la gent ha agafat per costum no contestar. Correcte, però, a més, també, si us plau, minut de silenci per aquesta persona que està darrere aquest mail i s'ha molestat en escriure-ho, en lloc d'estar esperant a que els grans vinguin això també, a buscar-te i que presentis. I després s'indigni. Bueno, és que al món de la comunicació passen moltes coses, eh? També passa que tu vas a una televisió pública a vendre un programa amb algú molt conegut, que surten els programes de Buenafuente, vas allà amb una proposta de programa, amb un tema concret, i et diuen, no, això no interessa. I al cap d'uns mesos veus aquell programa. Això t'ha passat amb qui? Amb Alberto? Això m'ha passat a mi. A tu? No puc dir amb qui perquè no tinc l'autorització del company per dir-ho, però això ens ha passat. Hola! Festa. O sigui, em volies marcar amb vosaltres mateixos i al final te l'han cardat. Diguéssim que el senyor a qui li vam presentar la idea, li vam explicar tot i li vam portar el dossier, va dir això dels mercats no interessa gaire a ningú. Es va quedar el projecte i dies més tard... Es va quedar la idea, la va transformar una miqueta, la va fer més barata, sense presentador, que així és més barato, más rato, más barato, i la van fer. Sí. Per això dic que de vegades és perillós explicar les idees a segons qui. Claro, has de veure quin tipus de persona o rata tens a davant. Però a vegades no ho saps. No ho si saps. Tu vas a una cosa com una corporació, una entitat, vols promocionar la teva cosa... Però això és jugar-te-la, també, una mica. Aquestes coses passen. Aquestes coses passen. Te l'has de jugar. Però clar, després tu expliques aquestes coses i com que se suposa... Per això empatitzo més encara amb vosaltres, perquè se suposa que nosaltres som uns mierdecilles. Vale. Aceptamos barco. Estem d'acord, no? Sí. Tots els que estem aquí ara xerrant som uns mierdecilles. Bueno, però com pedigrí, eh? Com pedigrí. Aquest qui és? I ja està. I queda amb això. Sí, és el marit de l'Eva Lluc, la que surt al Super 3. Com que som uns mierdecilles, doncs els mierdecilles... Farem millor nosaltres, ara. Quina barra, eh? Això emprenya, però suposo que, clar,
a mi m'emprenyaria d'una manera que és a nivell moral, de dir, hòstia, jo volia fer això perquè m'agradava, i tu, en el teu cas, és, hòstia, jo he presentat un projecte perquè volia tirar-se endavant i al final, com deies, treure un rendiment també econòmic, perquè és el teu programa, el teu projecte. Sí, clar. I al final dius, a mi m'han fotut la il·lusió, tu m'han fotut les peles. Sí. Clar, No, però no les peles, només la idea, eh? No, és que també li han agafat el projecte sencer. El projecte, però que ell volia portar a terme per web, però al final... Sí, però això ens ha passat a molts, eh? No soc res destacable, eh? Això ens ha passat a molts. Però és per allò que dèiem que mira com van les coses, no? Que tu vas presentant coses i o no et contesten, o no només no et contesten, si et diuen que allò no val i ho fan. Sí. Que no sé què és pitjor, eh? Prefereixo que no em contestin, eh? Sí. Sí, perquè dic això que no val i 3 mesos més tard, 6 mesos, un any, i el trobes allà i dius... Exacte. I això no funcionava. Exacte. Ja és estrany que encara TV3 no hagi fet cap cosa estil la nit friki. Bueno, que no ho hagin fet. Però amb uns presentadors més guapos, perquè clar, vosaltres no teniu imatge. M'atreveixo a dir-te una cosa, i això no ho he dit mai, al DAC poder l'he comentat alguna vegada, o a la Geis. Però això és una cosa que jo m'ho he pensat moltes vegades. Saps per què si això no ha passat ja, no passarà? Perquè sí que és cert que al final, sempre ho he dit, i això és veritat, i qui em digui que no, li diré que no m'ho crec. Al final, el fet de tenir a darrere els actors de doblatge tan de la mà, el Marzani, a tu, a l'Òscar Muñoz, a l'Estadella, que cada cop el tenim també que, joder, de no sortir a sortir tot arreu. Sí. I amb molts més actors, Josep Maria Mas, vull dir, és que podria començar la Montse Puga, i no acabaríem, eh? Jo crec que el tenir aquest parapeto, que al final és una relació que tenim amb ells, que no és un... Sí, és una relació personal. És una relació personal i, bueno, no és professional perquè jo treballo en una ambulància, la Geis al jutjat i el DAC és profe de dibuix. Sí. Jo vull pensar que tenir aquest parapeto, ojo amb quin biombo tires, saps? A dir, a veure quin biombo empentes, perquè darrere hi ha coses i es poden veure o es poden molestar. Sí. Això és el que jo crec. Ara em diràs, ets un pretensiós. Vale. O soc un pretensiós. Però... No, estic completament d'acord amb tu. Bueno, doncs poder tindries a un Ramon, que és canyero, a un Zani, que no el facis enfadar, en el Mas, que quan s'enfada es posa estupendo, l'altre que també, atreveix-te a tirar el biombo en fer aquesta jugarreta al Magori, que és un xaval que, a més, igual que la Geis i el DAC ho fan, per amor a l'arte, i a sobre els hi fots aquesta putada. Primer, quedes com a desgraciat, que ets un desgraciat i un guarro per fer això, i segon, ara els demans explicacions en aquests. A veure, és que aquests no volen fer res, no volen no sé què. Què has fet? No, jo amb ells res, no, amb ells no, però els has tocat els has tirat un biombo que amb ells els agradava. Això ho estic dient ara i és el primer cop que crec que ho expresso d'aquesta manera. Jo també crec que no els interessa a vegades aquest tipus de coses. Perquè és molt clàssic, són molt clàssics. O els agrada el format i no ho volen per casa seva. És el que t'anava a dir. Jo veig allò... però és que jo crec que això ja que parlem del món de la comunicació, i pareu-me, perquè si no, hi ha una cosa molt interessant que és els podcasts, per exemple. Jo ara estic escoltant molts podcasts, estic recuperant una cosa que m'agradava molt quan tenia 12 o 13 anys i era tot el món aquest paranormal, de los ovnis i aquestes coses. Que jo no em crec res, perquè jo no crec en res. O sigui, jo crec que soc la persona que menys creu en res, però m'encanten aquests temes. O sigui, el rotllo crims i el rotllo fenòmenos paranormals m'encanta, tu. Vale. Aleshores, conspiracions, teorismes i... boníssim, no? I aleshores m'interessa molt pel cantó, diguéssim, científic, no? Què podem demostrar d'això? Perquè alguna cosa ha d'haver-hi, doncs, què podem demostrar que això és així o què hi ha, més enllà de creences, mites i coses d'aquestes. Bueno, quan jo era petit, òbviament, jo veia el Jiménez del Oso, el doctor Jiménez del Oso, sona el nom. La televisió espanyola, no? Era un friqui. Vale. Sí, era un friqui que feia programes de misteri. Heu vist la sèrie d'Alberto i del Buenafuente? La sèrie? No. De Netflix? No. De Al otro lado, es diu. No he vist. No. Bueno, doncs veieu-la perquè és una passada. És molt divertida. Va d'això. És un investigador friqui de temes paranormals. I, a més, surten algunes figures clarament reconeixibles de la televisió mistèrica actual que diuen ells, no? Bueno, això té dues vessants. Té el gran programa que tothom coneix, que és el del... El Resporte.
Iker Jiménez. Vale. No, Cuarto Milenio. Cuarto Milenio ara mateix és el gran programa del tio conegut que té tots els recursos del món, amb tota la pasta del món, per fer-ho tot el que vulgui del món, no? I darrere de tot això hi ha un submón que fa molt de temps que existeix, perquè després tu mires la data dels podcasts i són anteriors fins i tot a això, i te n'adones que hi ha gent que ja fa molts anys que ho feia això, i te n'adones que hi ha un periodista que es diu Miguel Blanco, que als anys 70 ja feia programes d'aquests tipus a Ràdio Nacional. O sigui, tu vas buscant enrere i té un avantatge, que és que l'Iker Jiménez ha de fer audiència i ha de fer espectacle. I aleshores ha de tractar temes que amb ell li generin pasta, popularitat, anuncis i tal. Però els que fan els podcasts no es guanyen la vida amb això. I aleshores què poden fer? Poden fer allò que deia la Geis, el podcast que no hem donat et cagues amb una investigació que s'ha fet malament, o pots dir les coses pel seu nom, la gent parla sense pèls a la llengua, si han de dir amb un tio que és un estafador se li diu, i allà aprens molt més, perquè allò és... Evidentment pot estar manipulat, no vull semblar ingenu, pot ser que amb ells també els interessa explicar allò o tal, però pots extreure més veritat de tot allò, que no del programa super ben fet i tal. Per tant, és molt millor que la Nit Friki no traspassi mai aquesta porta. Ja t'entenc, Bueno, sí. També. Perquè no us la deixaran fer mai així. Bueno, ja està bé. Aleshores, com que no us la deixaran fer mai així, val més que no... Si us la deixen fer, endavant, però si no, val més que no traspassi. Ja, perquè hauríem de canviar molt i és, des que estàs El aquí, format. el format ja no és el mateix, ja no és I igual. si no us ho deixen fer, marxem, Jo ho tinc clar, No, ja no entres. Ja. Per això, clar, ja no entres. Que també et dic que la intenció, sempre ho hem dit, no, la intenció no és aquesta, que passi o no. Mira, vam estar a Fibracat quasi Sí. un any, 11 mesos i alguna cosa. Sí. Vam començar, 11 mesos justos, perdona. Vam començar l'1 de febrer i vam acabar el 31 de desembre. I hosti, només aquella estoneta els dijous del vespre ja era com, el nostre moment. Oh, sí, vinga. Clar, Jo no anava a buscar la meva dona a l'hospital, jo la deixava que baixés en patinet amb autobús per tal de veure'm a la tele un programa que Jo no ho jo feia, havia editat. a mi no m'agrada veure. Jo que veiessin els altres i m'enviant missatges dient que em veig per la tele. Un programa que jo havia editat i jo havia fet la postproducció i tot. Bueno, però vols veure com ha quedat al final de tot. I a la tele, Sí. A veure com es veu això a la tele. A la tele. Mama, has vist a la tele avui? Doncs això, que moltes vegades això és molt xulo, però va en detriment de tot el contingut i lo interessant de la feina que pots fer en realitat. Claro. Perquè estem aquí sense filtros, portem 50 minuts de xerrera i Que ja m'he cagat amb tothom. I demano perdó per haver d'arribar Bueno, tard. parla de les dies, encara. No, I arribo al nivell del Marc Zani gairebé, no? Que vas escombrar amb tot, allò. Et falten fer unes campanades, però el 2025, qui diu que no? Les Però en campanades... cas, estem amb la conya de buscar la capa. Lo de les campanades, ja t'ho vaig dir que em va semblar una idea genial. Sí? Bueno, mira, me n'alegro. Sí. És una idea genial. Moltíssima gent, flipaven. Jo dic, però com la gent està tan zombats com nosaltres, estan aquí? És un nou format, és una cosa que no s'havia fet mai. La innovació en la comunicació és el secret. I la innovació no ve sempre de supercàmeres i un micro de l'hòstia, no. No és innovació tecnològica, és la idea. Quatre webcams. Sí. 4 webcams i un radar de les boles de drac, tio. Uns conguitos. Ja està. Un tazo, no? Ui, parlant de tazos avui. Ui, tazos. Bueno, després us expliquem. Jace, perdona, segueix. És que avui la Jace no està parlant... Què li has dado? Jo no. Dale un croissant a la Jace, pobre que habla. Jo he menjat, jo deixo xerrar perquè el Ramon xerra molt i a mi m'agrada escoltar. Com bé, ell diu, jo soc de les fans que a mi m'agrada escoltar-vos perquè jo me quedo mirant amb la cara de, perdoneu l'expressió, empanada, perquè, clar, és sentir-vos a la tele, jo us sento a la tele i ja us veig. M'agrada veure-us darrere d'un atril quan anem a algun estudi de doblatge, però ara quan xerreu de cosetes que en cap altre lloc xerreu. I llavors jo necessito que tu xerris. Jo no sóc important, a mi no m'ha d'escoltar ningú, jo no he d'explicar res. I que això te sona a tu, Marc, Jo no he d'explicar res, però en canvi el Ramon sí. I abans de començar t'he dit, ha passat un any, i és que des que ha passat un any, a vosaltres heu entrat amb l'any de la norma IA, la regla IA, els contractes i les IAs, i volia preguntar-te què està passant, perquè les campanes que ens estan arribant és que hi ha molta cosa frenada. Bueno, ho explicarem per la via curta, perquè si no... La via curta és...
se sap que han començat a utilitzar algunes veus que s'havien gravat per altres qüestions per fer segons què, i aleshores ens vam endonar, ingenus de nosaltres, que a les clàusules dels contractes que signem fins ara deia que todo este material podrá utilizarse en cualquier formato, tal, no sé qué. El problema era que posava presente y futuro. Oi! Y posava radio, televisión, no sé qué, tal, o en cualquier formato audiovisual, presente o futuro. Clar, en el futuro ya llegó, i el futuro es diu intel·ligència artificial. I aleshores hem començat a veure coses sorprenents, com agafar veus de gent i fer-les servir per dir qualsevol altra cosa. Això és una cosa que ja ens havia passat amb menys mesura, perquè ja fa molts anys que s'està investigant això de la veu digitalitzada. Abans no es deia IA, es deia veu digitalitzada. Aleshores agafaven trossos de paraules i fins i tot síl·labes i componien, no?, allò corta i pega una frase que tu no havies dit. Què passa? Que amb la intel·ligència artificial això és molt més fàcil i molt més ràpid de fer. I aleshores, per primera vegada, a nivell mundial, tots els locutors i actors de doblatge han començat a parlar junts d'això. A nivell europeu ens hem ajuntat molt. A nivell de l'estat espanyol és la primera vegada que ens unim tots els actors de doblatge de totes les comunitats autònomes. La primera. Estem tots d'acord. Madrid, València, Galícia, Sevilla, Barcelona, tots d'acord. Ens hem ajuntat amb una associació nova, amb una mena de federació, que és Passave, i hem ajuntat totes les associacions de doblatge. Doma, DUP, els valencians, tots junts, Galícia, tots. I el que demanem és que no es pugui fer servir la veu de qualsevol cosa, de qualsevol pel·lícula, per generar una pel·lícula nova, un guió nou, un missatge nou. I que en el cas de que això es faci, establim les bases de com s'ha de fer, del que es pot i el que no es pot fer. Que no sigui, podremos utilizar lo que nos dé la gana cuando nos salga de los cojones y tú no podrás hacer nada porque has firmado un contrato que dice cualquier soporte audiovisual presente o futuro. I aleshores, bueno, què vam fer? Doncs parar i dir, senyors, la clàusula que s'ha de posar és aquesta, ens vam posar d'acord amb una clàusula. Hi ha altres països que també ho estan fent, amb alguna diferència en el redactat, França, Itàlia, Alemanya. És una cosa a nivell... Els americans també s'han posat d'acord perquè ells no fan tant de doblatge, però que sí hi ha molts actors de veu que fan audiollibres, que fan el doblatge de dibuixos animats, que fan falques de publicitat, que fan spots, vull dir, també hi ha. Ells també s'han posat d'acord amb això. El sistema americà, com sempre, és una mica diferent i ells el que sembla que estan negociant, no sé si ho han acordat encara, però el que ells volen negociar és que es pugui fer servir només en els videojocs, però pagant. O sigui, agafarem la pel·lícula, jo què sé, Aterriza como puedas, ¿vale? Vale. I amb totes les veus aquelles crearem un missatge nou. Farem parlar aquells actors d'una altra cosa i els farem servir per aquest joc d'Aterriza como puedas o del que sigui, vale, no? O d'un de pilots d'avió, que ja ens va bé, no? D'accidents d'avió, doncs ens va bé el que diuen en aquesta pel·li, però amb aquest senyor i aquesta senyora i tal que han participat els hi pagarem tant. Vale. Només en videojocs. Aleshores, la nostra és, no es pot fer servir en res que no sigui en aquella pròpia obra. Si tu vols fer una cosa nova, em crides i m'ofereixes el què. Aleshores, què es va fer? Doncs parar totes les produccions que o no incloguessin aquesta clàusula d'entrada en el contracte, o sigui, a partir dels nous contractes del gener, o que no acceptessin, o sigui, que no signessin un acord per seure's a negociar abans del 30 de març i arribar a un acord. Vale. Què ha passat? Això és una lluita dels actors de doblatge dels actors de veu, com m'agrada dir-los a mi, per protegir-nos a nosaltres mateixos, però que també, i això em fa pensar moltes vegades amb el DAC, és una protecció també pels creadors, per exemple, o els il·lustradors, no? Jo faig un logo i sobre el teu logo entreno una intel·ligència artificial que farà milers de logos, o jo faig un còmic, no? Agafo tots els dibuixos del DAC, els passo per una màquina i de la seva manera de crear i de fer entreno la màquina perquè dibuixi com el DAC i em faci 300 pàgines d'un còmic en 20 minuts. El DAC s'ha quedat sense feina, directament. I això és molt greu,
perquè aleshores cada cop tindrem... O sigui, la part artística ja no serveix de res. O sigui, l'únic que li quedava a la humanitat, que eren les arts, ja tampoc. Ni les arts, ja. O sigui, ja res. Jo només demano, i ho diré, ojalà tots com tu, ho diré, perquè jo m'he trobat amb moltes hòsties, últimament, de gent del món artístic, ja parlo d'altres que no s'han vist artístic de dibuixar, sinó actors, tal, compartint IAs. Actors, gent... I això, no sé si va veure el programa del dia de Cap d'Any, que em vaig emprenyar com una mona, però és que és veritat, trobo que o todos o nada. Yo no puedo ser que a lo mío, pero lo tuyo no, porque bueno, no me interesa ni me importa. I això em preocupa, perquè llavors no hi ha empatia. La raça humana és molt egoista, sí. I aleshores l'humà és egoista de naixement. Aleshores ho portem a dins, i aleshores jo vull arreglar el meu i a tu que et donin pel sac. Ah, sí? Entesos. És tot el món creatiu. Tot el món creatiu. Estem tots en perill. En el perill de ser substituïts per unes màquines que ho faran cada dia millor que copien. I que ho faran molt bé. Sí, I que no és humana. Que no inventen res. Dius, la gent et diu, hi ha molts companys que diuen però això és inevitable perquè acabarà passant. Bueno, intentem-ho frenar, no? Clar, perquè si ja diem ja passarà i ens quedem aquí asseguts de braços creuats dient si ho faran igual, si ho faran igual que ho facin, no fotem. Mirem d'intentar mostrar oposició i sentar unes bases de com s'ha de fer. Perquè, per exemple, Dag, si a tu et diguessin, mira, fes-me una sèrie de 6 personatges, dibuixa'm 6 personatges, un que sigui el dolent, l'altre que sigui el guapo, vaig al més tirat, l'altre que sigui la noia heroïna, l'altre que sigui la guapa i una mascota, no? Mira, però no els animaràs tu, els animarà aquesta màquina IA, però jo et pagaré per la creació dels personatges i et pagaré com si fessis cada capítol. Clar, tu em diràs, home, a veure, parlem-ne. Perquè, clar, una cosa és la creació, o et deixaré participar d'allò. Tot això s'ha de parlar i no sabem com serà, no sabem com és el present i no sabem com serà el futur. Per tant, de moment frenem-ho, seiem-nos a discutir i dir, un moment, o sigui, prou. De fet, ja els hi ha passat a 2 companys de doblatge que s'han sentit, i s'ha liat aquesta setmana passada, i s'ha fet retirar immediatament, que s'han sentit en 2 comptes d'Instagram les seves veus venent xampús. Sí. I parlo de 2 persones molt importants. En sèrio? Aleshores, sí. Aleshores dius, ojo, aleshores què ha passat? S'ha posat en marxa tota la maquinària de l'assessoria jurídica de DUC, de l'associació de doblatge, sí, de tota l'assessoria legal, i s'ha contactat amb aquesta gent, els hi va costar molt, segons m'han explicat, perquè, clar, darrere d'aquest hi ha un altre que ho ha republicat, que no és d'ell, que diu que no és seu, que és de l'altre diu que no, però, bueno, els han trobat i ho han pogut retirar. Però, clar, imagina't l'impacte d'aquell actor o actriu de doblatge que s'aixeca un matí, mira Instagram com qualsevol humà i de cop i volta se sent llegint una cosa que no ha llegit mai en un vídeo que no ha vist mai. I diu, hòstia, que sóc jo. M'han robat l'ànima, literalment. Sí. Tal qual, es veu tot l'ànima, tio. Sí. Clar, perquè la veu forma part de la persona. És com si un dia veus la teva cara, no? Veiem a la Jace, amb les orelletes aquestes tan mones que porta, en comptes de parlar d'anime, no? Parlant de llibres de poesia. Un discurs de Vox. M'imagino aquest actor... Li han canviat la samarreta i posa la nit de la poesia i surt ella allà explicant coses de poesia, no? I dius, hòstia, perquè el tio del canal de poesia li ha fet gràcia la imatge que té i ha dit, doncs mira, aquesta no ja mateix, la passo per la IA i li faré parlar de poesia, dius. Sí. Bueno, o que un partit polític, és molt heavy, un partit polític utilitza la veu del Terminator. Per exemple. Jo dic Vox perquè és el més heavy. Però això de les veus és tan perillós com, clar, la veu identifica l'humà. És com la cara o els ulls, no? Hi ha cares, hi ha gent que es pot assemblar per la cara, però les veus són molt distingibles. Si tu crees un missatge, per exemple, no, que deies, d'un polític, no? I fem sortir, jo què sé, el Pedro Sánchez, i li fem dir que que ha acordat la independència de Catalunya i que a partir de demà traspassa totes les competències a la Generalitat de Catalunya i això ho emets en un tuit delpaís.com .es. Perdó, elpaís.es. Què? Com saps que no és veritat? Si tu
veus fins i tot la cara del Pedro Sánchez allà en aquell vídeo dient això. Per això hi ha d'haver-hi bons periodistes. L'altre dia vaig a ficar-me encara una mica més a la bola. Ai. Tira. Fa uns dies van fer el programa del 40 aniversari de TV3. Tu també vas pensar... Vas per on vaig ja jo, ja veuràs. Sí, nosaltres també. Que va començar amb un suposat Pedro Rubianes fent un monòleg. Bueno, era Pedro, perquè no era el Pepe de veritat. Allò, Pepe Rubianes, ¿vale? Un suposat Pepe Rubianes fent un monòleg. Sí, cert, l'hem vist. I això ho fa la televisió pública del país. Sí, cert. Però van fer-ho com a gràcia. Van fer-ho com a gràcia de com seria que el Pepe ara fes aquest programa. Sí, però no. La televisió pública del país utilitza cartells amies, Jo de fons, A mi gràcia no em va fer. Tampoc. Perquè quan vaig veure que deia, per exemple, la frase... Perquè primer vaig pensar, ostres, ho han fet amb trossos de vídeo del Pepe Rubianes i han anat muntant i tal. No, però clar, quan va dir que habla el catalán en su casa i tal i no sé què, vaig pensar, això el Pepe Rubianes no ho ha dit mai. O sigui, va haver-hi una sèrie de coses. 40 anys de TV3. No. Pepe, no. No. O sigui, i aleshores després van fer la gracieta d'ensenyar-nos el cómo se hizo, no? Jiji. No. Has banalitzat, això. No. O sigui, això que ho faci Telecinco o La Sexta, perdoneu, és la meva opinió, És la meva opinió. No, sí. Això que m'ho faci una televisió privada d'aquestes, que, bueno, espectacle, vale, però que la televisió pública agafi una figura pública com el Pepe Rubianes, amb el que ha significat aquest senyor, me'l posi allà a la cara d'un altre, me'l modifiqui, suposo que amb permís de la família, espero. La germana, què hauria dir aquí, la germana? Espero, amb la seva veu fent-li dient el que els hi va donar la gana. A mi no em va agradar. Ja. Jo trobo que jo tinc molt clar que és una emissora pública i vaig treballar 17 anys a la Corpo, 17, i tinc molt clar les funcions d'un mitjà públic. I crec que no calia, senyors. I si això ho fa Campofrío, pregunto, quina seria la teva opinió? Bueno, Campofrío vol guanyar diners, potser ha pagat molta pasta a la família del Pepe Rubianes per fer això i ha decidit fer això, que és d'un mal gust increïble. Perquè treure una persona morta com si estigués viva dient unes coses que no ha dit mai, a mi em sembla de mal gust. Clar, perquè tu no saps si en aquell moment Pepe Rubianes hagués dit aquestes paraules. O sigui, estàs aquí fent una apropiació... O si al Pepe Rubianes li hagués fet gràcia que li fessin això. A lo millor s'hagués cagat amb la puta mare que els va parir. Perquè tal com era el Pepe Rubianes... Sí. Bueno, és com l'inici de la Lola Flores. Això de Campofrío, sí, aquí el permís de la filla i tal i qual, però amb el tema de Campofrío ho dic perquè el Quique San Francisco havia participat en més d'un, juntament amb el Buenafuente, que abans l'hem comentat. I justament aquest any ha anat amb una crítica bastant forta amb el tema de les IAs. Però ells mateixos, a dins del sketch, hi ha un moment en què una noia diu pues yo no veo tan mal esto de las IAs. En plan, si gracias a eso podemos volver o hacer que Chiquito, podemos volver a traer a gente que queremos i hacer que Chiquito hable inglès i surt el Chiquito parlant anglès, però la frase seva, Pendecan de Morenau, que dius, això és anglès. Això deia el Chiquito. I després surt un tros, només de la veu, del Quique San Francisco desitjant un bon Nadal a tots aquest any. I dius, hòstia. Clar. Vale, sí, recuperem a Hitler i a Franco, també, Sí. Portem a Mussolini, portem a Hitler també, no? Que diguin coses, que els envien missatges als alemanys actuals, no? Jo realment, sí que és veritat que crec que esteu, Ramon, em fico una mica jurídica. Una mica jurídica. Un moment, espera un moment, només una cosa. Bueno, total, es va plantejar això, va haver-hi una sèrie de gent que va signar directament a que sí, que incloïa aquesta clàusula IA, que us la puc llegir, si voleu, el que diu. És molt llarga? No és pas... No. És molt escueta i molt... Però va haver-hi gent, per exemple, entre ells Televisió de Catalunya, TV3 i Movistar, que va dir, sí, la signem directament, o sigui, no cal negociar res. I uns altres que s'han anat afegint, els últims Netflix, que s'han afegit a seure's a xerrar, no? Vull dir que... Vale. Espera, que farem la cortineta perquè et donarem pas per llegir aquest petit paràgraf. Un momentet. Espera't. Les notícies del podcast. La clàusula IA ha de dir
No se permite ni cede el uso de la voz, modulación, timbre, gestos y análogos del locutor, locutora y o actor, actriz de doblaje o de voz para ser utilizados para alimentar, entrenar, simular o acciones similares en programas o proyectos de inteligencia artificial, robótica, juegos informáticos o cualquier metodología que utilice y transforme la voz e interpretación grabada originalmente por el locutor, locutora, actor, actriz para destinarse a otro fin distinto al detallado en este contrato, que és dar voz e interpretar a un personatge d'una producció en concret. Això és el que diu la clàusula que ja han acceptat directament, que són la llista actualitzada és... Espera, que us la diré, perquè això és interessant saber-ho, perquè sempre parlem molt... Els que han acceptat directament són Cosmopolitan Movistar, Radio Televisión Española TV3D a Planeta. A les distribuïdores que han adquirit el compromís de seure són NBC Universal, que aquí hi ha Sci-Fi, DreamWorks, Focus, Telemundo, tal, Tree Pictures, Walt Disney, AMC, Warner Bros., que inclou Discovery, HBO Max, Cartoon Network, tal, no sé què, i Netflix. Vale. Falten Amazon, qui més? I Apple, no? Apple i Disney, no? No, Disney és. Disney al final sí, vale. Bueno, deixar clar als espectadors que aquest programa s'emet i es penja el dia 1 de febrer, però aquest programa s'ha gravat dies abans, de forma que tota la informació que ha donat el Ramon és en qualitat de la data que estem dient, abans de l'1 de febrer del 2024. Sí. Val? És això. Volia deixar-ho clar, que no vingui algú... Ara som a 4 de febrer, que l'estan escoltant aquí... Perquè avui és 4 de febrer i tu estàs escoltant aquest podcast. Sí, sí. Segur que amb algú encertarem. Doncs aquesta informació és d'abans, que ho sàpigues. Si avui, 4 de febrer, hi ha, per exemple, Netflix o qualsevol altre ja ha signat, no et preocupis, no vas endarrere. O ha sortit la notícia que a partir de tots els doblatges faran amb intel·ligència artificial? Sí, hem perdut. Hem perdut. Exacte. Bueno, doncs, hòstia, digues, Geis. Una batalla. Doncs deixeu-me que me fiqui el meu punt jurídic, o sigui, la meva professió en el fons, que a part que és de discutir, i si la analitzem és fàcil, és portar la contrària a l'enemic. Jo crec que vosaltres esteu en un punt a favor i per això una mica les empreses estan cedint voluntàriament i molt ràpidament. Per què? Perquè fa molts anys vam tenir la desgràcia que la nostra normativa espanyola, amb el tema de les hipoteques, va haver moltes desgràcies, perquè havia una lectura i un articulat, que és veritat que la llei és imperiosa i s'agafen a el que diu l'articulat. Va fer que molta gent es quedés sense sostre i no anirem a tirar tant enrere, sinó que aprofitaré per fer el soroll de tirem marxa enrere, però alhora tirem cap endavant, que tenim una situació actual. Què passa amb aquesta clàusula que tu has mencionat, que feia esmenta en passado i futuro? Aquesta clàusula de sèrie, si això es porta als tribunals, ja siguin a nivell autonòmic, estatals i, si cal, al Tribunal de Drets Humans Europeu, és molt fàcil que acabarà sent abusiva, perquè, òbviament, ni passat ni futur pot ser atemporal ni infinit. Llavors, no té una durada determinada, és d'un abús que en el seu moment, i quan ho he signat, era difícil de preveir, perquè en aquell moment el sistema de les IAs era imprevisible, ningú s'esperava l'alcance, perquè tu potser podies, és passat i futuro, i tens una comissió extra, jo què sé, un 0,1%, un 10%, uns tants diners, o 10.000 euros, X. Però clar, 10.000 euros no és el mateix que potser tu pagui per un any, per 5, o per 10 dècades. O sigui, per tant, aquesta clàusula, si l'analitza jurídicament, no té recorregut. Llavors, ara esteu fent una nova clàusula que, en el fons, us protegeix, que el tema de les IAs sempre serà molt complicat i és veritat que com a actors de doblatge haureu d'estar filant molt de prim perquè segurament potser la teva veu aquí no l'escoltes, però potser tens un anunci a Xina i a veure com tu t'arribes, però això arriba. I, en el fons, vosaltres teniu el que és la veu i ja no entrem en una abusivitat d'una clàusula, que això és una cosa mercantilista o civilista, depèn on entris, sinó que entreu amb la veu. La veu, com bé has dit, és persona. Persona entrem amb, perdoneu, és la Constitució espanyola, que és la que té més força, tens l'article 18 que t'empara a tu a nivell de persona, honor, intimitat, o sigui, t'ho pots extrapolar, clar. Per entrar en una cosa molt absurda, tu una IA i sense la teva autorització, no sé què digui a la Madrid o Força Barça, m'és igual, és un exemple super random. Però clar, aquí ja t'està entrant i ficant una ideologia que els propis drets fonamentals ja emparen. Llavors, jo crec que en aquest sentit
tindreu sort, entre cometes, que sembla que la viabilitat serà més o menys negociable, perquè us estan atacant uns drets fonamentals, que és la vostra veu, perquè és ideologia, és representació, és persona, és honor, i encara que no sigui imatge, podem traspapolar aquest dret d'imatge en dret d'imatge teva pública. O sigui, és imatge però pública, clar, tu tens una imatge pública. Llavors, jo crec que aneu per bon camí, que teniu molta feina per endavant, però té una cosa molt bona, que us heu ajuntat. I la unió fa la força. I una cosa tinc clara, que heu d'estar junts, més que mai, i dintre d'això, després, si vols afegir alguna coseta en especial, jo suposo que el que ens està arribant és que és veritat que esteu units de veritat tots els actors i actors de doblatge i que si aquesta clàusula no s'està incloent, no esteu signant i per tant allò es para i que simplement creu els dits perquè això en el seu dia el Marc Ullot amb el podcast, això recordarà el Marc, que deia que el Marc Ullot que existien no IES però sí que dintre de la professió teníeu hienes. Llavors jo desitjo de tot cor que sense exposar ningú això no passi i que de veritat aneu tots a una. Mira, jo estic content i tranquil perquè tenim d'una banda una gent que és la junta que hi ha ara actualment a DUB, que per primera vegada jo crec que està fent les coses de manera molt honorable, molt transparent, explicant més coses de les que haurien d'explicar fins i tot, perquè moltes vegades a la gent no li has de preguntar les coses, les has de fer, perquè si tu fas una assemblea i comences a preguntar coses, allà destapes una olla de grills que potser no cal destapar, i a vegades a la gent li has de donar les coses una mica fetes. Crec que ho estan fent molt bé, que estan treballant moltíssim, però moltíssim, vull dir moltíssim. Hi ha gent a la Junta que no tindria per què fotre's. De fet, ningú s'ha de fotre en aquest merder, però hi ha gent a la Junta que jo admiro perquè no tenen per què fotre's en aquests merders, cap d'ells, perquè tots són gent de sobrada professionalitat, amb feina de sobres, que no han de demostrar res a ningú i que s'estan mullant, que s'han arromangat i estan allà lluitant. No nomeno ningú perquè em deixaré algú, però és que els dic a tots, del primer a l'últim. I després és un gran triomf per a nosaltres pel fet que és la primera vegada que ens hem posat tots d'acord. O sigui, jo a l'última assemblea ho vaig dir, que fins i tot els valencians, que són els que sempre havien estat més lluny de tot, no? Per històric, no per res, vull dir que res en contra d'ells, al contrari, fins i tot els valencians s'han apuntat. I aleshores estem tots allà i, clar, no podran. I el seguiment d'aquests primers dies d'oposició a això de signar ha sigut bo. I la gent ha fet una cosa que és una mica estranya en el món del doblatge, perquè és una feina que no hem tingut mai gaire sentit de corporativisme, cosa que és una merda, no l'hem tingut, per ser una feina bastant individual, perquè tu vas allà, fas la teva feina i ja està, i l'altre que s'apanyi, doncs per primera vegada la gent, des del gran, fins al jove, el que va entrar fa 40 anys, el que ha entrat fa 2 mesos, quan arribava allà preguntava, ja això? No, doncs me'n vaig. Se n'anava. I una altra cosa val a dir, la majoria dels estudis, segons tinc entès, han respectat la postura, s'han respectat els papers i per una vegada tots hem anat a una. O sigui que jo de moment estic tranquil. Ja sabem que en la negociació haurem de cedir, perquè una negociació vol dir això. O sigui, si algú es pensa que ens diran que sí a tot, ja ho sé que no. Però, coi, els farem seure, podrem parlar amb ells, ens veurem les cares i negociarem. No serà un no directe, serà una negociació. Clar. Que haurem de cedir en coses? Sí. Que la IA s'acabarà imposant? Sí. Que allò de les veus es faran servir en algun moment? Sí, ja ho sé. El com i el per què i el quan és el que hem d'intentar controlar. Ja està. O sigui, ningú va poder aturar el ferrocarril. Nosaltres tampoc aturarem la IA, això està clar. Però I l'inventor del ferrocarril no va veure el primer viatge, de Mataró a Barcelona. Exacte. Van fer 3 anys després que es morís. Miquel Viada, per cert, de Mataró. Viada, ei. Sí, vull dir que, clar, la IA passarà. Sí, que de fet ja està passant. Ja es fa, no? TV3 ho va fer l'altre dia. Sí. No. Més clar l'aigua. Jo crec que simplement el que s'ha de fer amb aquesta clàusula IA i tot el que es faci a futur amb aquesta taula de negociació, en el fons, és ficar límits. O sigui, que no és el problema del passat i el futur genèric i ad eternum, sinó que pugueu ficar límits
i que si s'ha de fer, doncs, bueno, doncs, si ha de tindre una recompensació econòmica per una retribució, per una feina mig feta o cedint part de la teva ànima, bueno, això, una taula de negociació que arribi a, bueno, jo cedeixo per aquí, però tu llavors has de cedir en aquest cantó i que en el fons tingueu, doncs això, una cosa que sobretot us empari en els vostres drets i sobretot en la vostra veu. Sí, jo estic molt satisfet de com ha anat tot. Potser d'aquí uns dies m'hauré de desdir, però de moment estic molt content en com van les coses amb això de la IA. Hi ha que posar-hi remei, no? Com diria algú. Hi ha que posar-hi remei, exacte. Ai. Què vols? El que hi ha, tu, escolta'm. Que sort que estàs a l'ambulància i no ets humorista, va. Vale. Bueno, doncs... Home, jo si algú m'ha de recollir algun dia, que vingui el Magor i recollir-me, Sisplau. Això sí que ha sigut brutal, Home, doncs, posats. no és per res, però és ben bé que jo, no és per res, però amb els anys que porto, em considero un bon tècnic, Vull dir, faria la feina ben feta, I a tu et donaria un tracte especial, per soci. Estic segur. I tant. Estic segur. Com a soci, Això serà molt llunyet, soci. Sí, com a soci. No et preocupis, Ramon, tu no tindràs dolor, no patiràs, aniràs còmode. Això és el que més m'agrada. T'imagines? Que em posin alguna cosa que no senti dolor. Exacte. Vols veure una bona cosa que no et farà sentir dolor? Exacte, sí. Bueno, doncs escolta'm, després d'aquesta hora i quasi 2 quarts... M'ha encantat, està reivindicatiu. Una hora i mitja portem, hora i 20 aquí xerrant. Mare meva. El d'aquí ja portem menys, perquè clar, com que hem arribat tard. Sí. Esteu tossinos de croissants. No, espera't. El dia hem menjat un croissant vol dir un pack familiar de croissants. No, del Dori. No, espai patrocinat, No, ja està. Doncs, escolta'm, Ramon, que volies comentar alguna coseta més? T'has quedat amb alguna cosa al tintero? No, jo crec que ja he parlat prou, no? He de dir que m'ha encantat. No, m'ha encantat a mi aquesta estona que hem passat l'entrevista. Vull dir, estona que ens està picant el vidre a la noia de l'estudi en plan, nois, que ja porteu aquí... Us cobraran la mitja hora com els pàrquings. Ara li dono un croissant a la noia i a veure si m'ho perdona. Això, dona-li un croissant. Vaya tela. Dona-li un croissant amb xocolata. Exacte. Doncs, escolta'm, mestre, James, alguna coseta que voleu comentar? Jo crec que només diré una coseta i ja pararé, que és fàcil. Escolteu el podcast de les voces humanes. Correcte. Gràcies. Sí, és xulo sentir aquelles veus fora de lloc, interpretant alguns personatges que hayan fet, amb tot barrejat. Bueno, no està mal, no ens ha quedat malament. Van sortir al proper programa. Doncs suposo que aquesta setmana o com a molt la que ve, o sigui, per vosaltres, finals de gener, principis de febrer. És a dir, que segurament ja estarà pujat a hores d'avui. Perquè, clar, si pugem aquest podcast a l'1 de febrer, ja estarà... Pot ser que ja estigui. Ens farem competència a l'hora de fer les promos de dir... No, perquè primer escoltes un i després l'altre. Faltarà un, que és el 6è. Val. El 5è ja us puc dir que és el Luis Posada. Luis Posada, que gran. El 6è és una dona, perquè hem fet home-dona, home-dona. Em sembla meravellós. El 6è és una dona del qual encara no us puc dir el nom. No, vale. I hi haurà un capítol extra que jo crec que als fans del doblatge més cavernaris, que diries tu, els hi farà moltíssima gràcia. Hosti, que guai. Perquè no hi haurà una veu, sinó que hi haurà moltes. I és un homenatge necessari a tots els obrers, que dic jo, del món del doblatge. M'encanta. Perquè sempre en traiem les veus importants, saps? Sí. I l'altre i tal. I els que estan allà, movent tics a la dreta, movent tics a l'esquerra, aquests que ens estan... Tots fem pel·lícules, saps? Mueve dos derecha, mueve una izquierda, tots aquests dos derecha, dos izquierda. Me ha quedado bien, perfecto. Sí. Quedat de conya. Hòstia, em pensava que no l'havia ficat a puesto. Sí, I l'altre rient per sota el nas, saps? Exacte. Això ho hem viscut. L'havies fotut 2 segons abans, imbècil. Sí, la Jace i jo vam viure aquest moment a un actor de renom. Pues me pensaba que no había cogido... pues sí, he entrado bien. El que vull és marxar a casa, tossino. Exacte. Marxar a casa, te l'he ficat a puesto jo, idiota. Sí, és que el doblatge no som només els que se senten a les pel·lis, és tot un equip de gent que treballa molt i molt bé, vull dir que... I que ha d'aguantar molt, Tècnics, ajudants... Aquesta gent és molt important. Hauríem de fer un conveni tot col·lectiu, home. Un conveni col·lectiu.
Això és complicat. És molt complicat. És molt complicat perquè les feines tenen... No treballem en un únic lloc i, a més, les feines són molt diferents en quant a les característiques per poder-ho fer. És molt complicat. És molt complicat. Si més no, anar a una d'alguna manera. Si no... Sí, però això sempre es pot fer. Anar a una es pot anar sempre. Si hi ha voluntat, es pot anar a una sempre. Lo d'ajuntar convenis és complicat. És un pastís que... No l'obrim ara, aquest cofre. Vale, no l'obrim ara. No obrim el meló. No obrim el meló. Ja l'obrirem un dia. Mira, obrirem un altre meló. Escolta'm, el dia 2 de març, d'aquí falta un mes, bueno, pels que escoltin el podcast el dia 1, faltarà un mes i un dia, exacte. Vindràs, oi que sí? Home, i tant! Vindràs, oi? Home, això no m'ho perdo per res del món. Per favor, recordem als espectadors i als oients que el dia 1 de març encara podeu entrar a la web de lanitfriki.cat, perquè tenim web amb un .cat, que ens ha costat una pasta. Per favor. I veureu tota la informació del que direm ara, que és que hem muntat una nit friki presencial a Barcelona, al carrer Pujades, número 100, que és on fan sempre les reunions els companys de DUP, i allà podreu... Hi haurà l'esperit impregnat de les últimes assemblees sobre la IA a les parets. Ja va bé. I la sang també, no? Allà. Sí, ahí estarà la batalla. Per primer cop en aquella sala, la sala gran, podreu conèixer a les veus i els actors d'una part de la primera generació del Club Super 3. A qui em refereixo? A la Victòria Pagès, la Montse Puga, el Ramon Peris, l'Anna Casas i el Ferran Albiol, que són el Petri, la Noti, la Nets, la Ruïnosa i el Tomati. I el Flash, el Job i el Buf, no? El Flash, el Buf i el Magasero. El Magasero. Ojo, Aleshores, serà un ple que entreu a la web, allà veieu tota l'explicació per si voleu comprar l'entrada. Aforament limitat, queden molt poques entrades. Molt poques. I si no voleu perdre aquesta oportunitat, no hi falteu. En Ramon hi serà, la Eva em consta que també, i hi haurà més gent allà... La Eva Lluc, que és la veu corporativa del Club Super 3, des del primer dia. O sigui, tindràs encara, al públic encara tindràs algú que formarà part del mateix projecte, diguéssim. També hi haurà la veu masculina, perquè també hi haurà el Masumi. Clar, també hi haurà el Masumi, és veritat. Aleshores, per això també els hem convidat a dir, escolta'm, vosaltres formeu part, hem convidat a més gent. Estaran allà tots dos, sí. Bueno, el Masumi estarà a casa seva. Exacte, el Masumi estarà a casa seva i inclús ens donarem com demà, però realment els protagonistes seran els actors, que són els que hem convidat, i voldrem fer una xerrada, una nit friki una mica més interactiva, encara més interactiva, serà complicat però no impossible. Aleshores volem que... Aquests són els moments que s'han de guardar. O sigui, aquest moment s'ha de guardar. Clar. Tota aquesta gent, tot aquest equip parlant del que va crear, que va ser molt bèstia, de manera oberta, natural, tranquil·la, per guardar. Per això hi ha el Masumi, perquè ho guardi. Perquè com que el Masumi és una IA, sí, en realitat el Masumi no existeix. No. O sigui, és una IA. Aleshores, ell serà el que ha portat tot el tema de audiovisual. Perquè tu has vist algú alguna vegada que pugui fer d'actor, toqui el piano, dibuixi, gravi en vídeo, faci muntatges, parli japonès, anglès, francès, català, castellà, alemany, sigui guapo, faci programes informàtics, creï empreses i sigui guapo i tingui temps de ser pare, no, oi? És una IA. És una IA. És una IA. Sí, aquest espai, aquest moment Masumi ha sigut espectacular. Masumi no hi és. El Masumi no és el Masumi. És que no són uns, són tres. Clar, és una IA. Vaya. No són Mutsuda! A més, qui es diu Masumi Mutsuda? No, un nom esdrúixol, per favor. Masumi Mutsuda. Clar, no? Podria ser d'un anime, perfectament. Sí. Personatge d'un anime, Matsumi Mutsuda, no? Sí, bueno, i tu ho has dit bé, saps? Perquè hi ha gent que li diuen de tots els noms, però bueno, siguent una IA, què més dona? No, a mi m'ho va ensenyar a pronunciar ell quan era molt petit, ell. Jo ja no era tan petit. Ja retopava de petit. Home! Era molt que el va remodelar. Aquest nen d'on ha sortit, aquest nen? Clar, deies... Un crac, el Masumi. Gran persona, Gran persona. Doncs sí, correrà per allà també i nosaltres això. Esperarem la teva visita i la de la Eva i de tots els que esteu escoltant aquest podcast i encara no teniu entrada, si us plau, que val 6
putos euros l'entrada. I després direu, ai, jo voldria haver anat, ai, que xulo va ser, i bé, que em vaig enterar. No em vaig enterar perquè sou tontos. Perquè sou tontos i no ho heu escoltat i perquè no llegiu, perquè fem cartells no em vaig enterar. Fem cartells supermacos i no els llegiu. Que només... Que en el cartell, un altre tema, que això és d'una per altre podcast, tu fas un cartell que el DAC escurra els cartellassos, dibuixos, va amunt i avall, fiques la lletra. Dia 24 a les 5 de la tarda a la plaça del poble. I el primer Llobert que et pregunta, quin dia ho feu? Sí. Posen el cartell. Això és un clàssic. Jo em quedaré molt més... I quan ho feu, això? Sí, quan ho feu, això? Quan ho feu? Quan ho feu? I on? Quan ho feu, això? Home, va. Saps? Després el que et diu, jo no puc, treballo. I penses, és que algú ha d'aixecar el país. Clar. No penses, pobret, no, ha d'aixecar el país. Clar, pobre, que ha d'anar a treballar, pobret. Clar. Et deixes el que ho feu a les 12 del migdia i li dieu nit friki. Clar. Ui, per favor! Aquest és bo. Aquest és el millor. Com ho fareu, això? Perquè, clar, serà el migdia. És així. O el que et diu, la ruïnosa no és de la primera generació del Super 3. Sí, això és molt gran, també. Si no és de la primera generació del Super 3, ja em diràs tu de quina generació és. A casa desapareix perquè no ets a cap puesto. Bueno, és que ja, això es bifurca allà, es bifurca allà a lo del mic. Sí, bueno, és que avui hem tingut una altra paradoja. Perquè, clar, el MIC diuen que és de la família del Super 3. No, el MIC és un programa a part. Sí, és un grinol. Clar, el MIC és un espai a part, no? Ja hi era quan hi havia el Petri, el MIC. Això... Una cosa a part, és com el Pingu. Bueno, sí, el que passa és que... El Pingu, el Doraemon. Clar. A lo millor el MIC interactua més perquè és de casa, ja està. Bueno, el tema és que hem tingut de totes. La ruïnosa no és del Club Super 3 de la primera generació. Va venir després perquè jo tinc 250 anys. No, però aleshores hi ha la frase aquella de no, tal, fes-ho tu. Fes-ho tu. Però a més, mira que cada cop que fem alguna cosa amb la Geis ho comentem. Geis, això ho poso així perquè si no vindrà el típic Llobert que dirà això. I bé, I bé dir-ho. Sempre hi ha algú. Sempre. I ho fem tot el carinyo. I ja ho fem pensant que aquesta gent quan vingui no tingui arguments. Si se'ls busquen o se'ls inventen. Sí. I dius, ja m'ha vingut a tocar la pera. Saps? Com si jo, que m'equivoco, si quan jo m'equivoco fes expressament. Hòstia, no cal que vinguis a retopar, tio. No cal ser un... A mi que m'importa el Canadà que no hi hagi d'anar. Tu vindràs? No vindré. Però no toquis la pera. Sí, a mi que m'importa el Canadà. No vindràs? No, doncs no vale, jo ho arreglo. Jo m'he equivocat. Vale, t'ho comporo. Va, m'he equivocat. Vindràs? No. Adiós. Clar, així que t'importa. Clar, és que no ve el rock ni ve la Pati Pla. Pati Pla. Ja vindran demà. Vinga. Avui no. On ves l'autobús a les Estroves, collons? A la plaça del poble. Exacte. Doncs res. Dit això, esperem que s'acabin les entrades ja. Si no s'han acabat... Si no s'han acabat, per favor. Estem aquí fent promo i a l'igual estem fent el sold out abans d'hora. Però, en sèrio. Ja ara t'escriuran dient que ja s'ha acabat ja el dia. Aquí estàveu dient que hi havia entrades ja. Heu enganyat. Estapadors. Vendreu entrades en taquilla com el Salamanca? No, perquè l'aforament és limitat. No, em sap molt de greu, realment, però no podem jugar amb aquesta carta perquè hi ha aforament limitat. Totes. Si volen ficar-se de fora picant el vidre, com els programes de la ràdio... No donis idees, que després tindràs gent enganxada en el vidre d'Íñiga Llach. Ui, que m'estic imaginant i no vull saber... No vull dir qui, No, molta gent. No donis idees. No, perquè aquesta gent ja té entrada, home, ja són dintre. Però bueno. Que hauran de passar després del vidre, passarà una factura extra perquè hauran de netejar tots els putos vidres. Que hi ha gent que el xupa, Per cert, una cosa, abans de tancar, perdoneu que avui no acabem ni fem tertúlia ni res. Però sí que és cert que jo, en Magori, fa molts anys, igual que la Geis, vaig perdre el carnet de súper. No, explica-ho bé, ni tu ni jo el vam perdre. Vam perdre, vam deixar la cartera a l'aula i ens van robar la cartera i ens van robar i van perdre el carnet. Hòstia. Jo l'he perdut. Jo juntament amb el carnet de Super 3 tenia una entrada al Teatre Monumental de Mataró en la qual darrere hi havia la signatura del Pepe Rubianes. Això em va fer més mal encara. Sí. I dic a la Geis, ara fem això i jo no tinc el meu carnet de Super. I vaig fer tu te'n recordes el teu número, Geis? Em dius, més o menys crec que era aquest. Dic, doncs recorda-ho bé i quan el tinguis m'aguantes el cubata. I m'he fet un altre carnet de súper, tio. Molt ben fet. Me l'he fet jo i me'l tenen canviat. Si no m'arriba demà, m'arribarà demà passat, perquè el noi em va enviar la foto. Ha quedat així, envia-me-lo ja. I la Geis ja té el seu carnet, això, i jo em tinc esperant el meu. Vull dir, ojo, Aviat tindràs el meu.
El teu, bueno, m'has de passar la foto. Però el meu número ficarà 5.000 i pico. 5.000 i pico. Perquè no me'n recordo. 5.000 i pico. Mira, et diré una cosa. El que no pot ser és el 5.000, perquè és el de la Montse Puga. Sí, era... I pico? He dit i pico? Sí. 5.000 i pico. Però bueno, ja està. Això, que tots els que vinguin, si es volen venir amb el carnet de súper i fer-se la foto, doncs mira, tindrà molta més valor la foto, que això sí que és veritat. Això pot ser molt xulo, Bueno, tu no tens carnet de súper, Ramon? No, jo vaig arribar una mica tard al Super 3, ja. El menús 1. I a les teves nenes no els has fet el carnet de súper? Sí, les meves nenes el tenien, el carnet del súper. Sí, evidentment. Que allà no posa Aina Lluc, allà posa Aina Fernández. Aina Hernández. Aina Hernández, perdó, allà. Tenien el carnet i havien anat més una vegada a la festa dels súpers i això havíem anat, clar, sí. Jo hi he anat en la vida. A l'escàting, allò... A l'escàting sí, però a la festa dels súpers mai. Quin bici. El meu pare no m'hi portava. El meu pare hi treballava de seguretat i mai m'hi va portar. Hòstia. Bueno, perquè estava treballant. La festa dels súpers... Si treballava, qui m'hi portava? Mira, a mi la festa del súper s'enganxava, en algun moment vaig enganxar amb el Manga Barcelona i vaig dir... Sou del Manga i vaig dir no, jo no hi vaig. No vas anar on? A la festa dels súpers. Perquè enganxava. No, enganxava el Sou del Manga, és veritat. Escolta'm, deixem això aquí, que ens fan fora de l'estudi. Escolta'm, que la noia està aquí picant. Que ara et dono un croissant, un moment, Maribel. Agafa els croissants. Agafa els croissants aquí, espera. Ara farem una cervesa amb el croissant. Bufa, treu això. Treu això d'aquí. Agafa el croissant. Agafa el croissant. Porta-li la Maribel, que no ens cobri més estona per estar aquí. Digue-li. Vinga. Bueno, Ramon, de veritat, ha sigut un plaer tenir-te. M'ho he passat molt bé. Jo també, la veritat. Hem rigut molt. I, escolta'm, esperem veure... El dia 3 ens veiem. El dia 2 de març ens veiem. Això segur. Vale. Jace, Digue'm. Doncs escolta'm, gràcies per haver vingut i passar aquesta estona aquí i estem supercontents que hagis gaudit d'aquesta entrevista amb el Ramon, per favor. Com sempre, mil gràcies a vosaltres per convidar-me a la festeta i Ramon, un plaer i et prometo que la propera vegada que vinguis a l'estudi hi hauran croquetes. Vinga. Jo porto l'air fry, Jo porto l'air fryer. Unes croquetes. Sí. Procogui. Això. Crocogui. Sí. No has dit croqueta avui, Amb això podries despedir el programa dient això i tanquem, Sí, Croqueta. Que Bernaris, que vagi bé i ens veiem ara a la tertúlia. Bon Nadal. Vinga, guapos, gràcies. Sunguan, on ets? Sóc aquí, cor petit. Estava jugant una estona amb el drac volador. Au, va, deixa't de ximpleries i posa't a entrenar d'una vegada. Em sents? Sí, cor petit, perdona. A partir d'ara entrenaré de valent i aconseguiré ser més fort. Així m'agrada. Jo mentrestant em quedaré aquí escoltant la tertúlia cavernària. Bueno, Dac, Jace, què us ha semblat l'entrevista amb el Ramon? Bueno, molt canyera, no? Jo crec que aquesta xerrada no se l'esperava ningú, Jo crec que tothom s'esperava un Don Patch croqueta. Bueno, ha pogut marxar dient això, però jo crec que està bé, en plan... Nois, sisplau, va. Hauríeu d'anar sortint, que ja us passeu d'hora. Hosti, però deixa'ns uns minuts més, please. No et preocupis que t'ho pagarem. No, si el problema no és aquest. El problema és que és tard i l'estudi tanca. I jo vull anar cap a casa, saps? Però què dius si encara hem de gravar la tertúlia cavernària? Ah, doncs mira, avui no hi ha tertúlia que valgui, nois. Ho sento, em sap molt greu, però és molt tard. O sigui que, sisplau, deixeu tot endreçat i cap a casa, tu, que ja és hora. Doncs res, cavernaris, a Magori, avui s'acaba la nit friki del mes de febrer i la resta de convidats ens veiem en el proper podcast del mes de març. Recordeu que el dia 2 queden poquetes entrades per veure la nit friki del Super 3. Entreu a la web de Magori Art o des de la nit friki i recordeu de seguir-nos a totes les xarxes socials @lanitfriki. Ens veiem el mes que ve. Adéu. Adéu. Ei, sóc el Goku! Espero que hagueu disfrutat tant com jo d'aquest podcast. Ara he de marxar corrents, però tranquils, que aviat ens tornarem a veure. Núvol!